molt agraïts des de l'hospital, al Consell del Col·legi de Metges, doctor Vilaplana, que són els impulsors d'aquesta jornada, i evidentment també al grup de treball del Cafè Gips, no? Que crec que està coordinat per la doctora Vidal, la doctora Georgina Vidal. Jo no sé com ho veieu vosaltres, però jo crec que la incorporació d'aquests professionals, els que ja porten un temps, realment ha sigut com, no sé, una revolució, no? Realment, no? Ha sigut un salt qualitatiu en la nostra pràctica habitual i en el nostre dia a dia, que realment és que, si ho pensem una mica de retrospectiva, és que quasi, no? Fa anys és que ni pensaven en això, no? I a més, jo crec que és aplicable no només a la pràctica, no? A la clínica pura i dura, és aplicable a la recerca, és aplicable a la docència. No oblidem que la simulació, no? Això és un, bueno, és un fet ineludible en la formació de metges, bueno, de professionals sanitaris, no? I evidentment això s'ha facilitat i possibilitat només per la incorporació de vosaltres, que sé que molts dels assistents no sou assistencials purament sanitaris, sinó d'aquest altres camps, no? Per tant, res, per part meva, res més, eh? Agrair a evidentment als impulsors i als organitzadors de la jornada, a tots vosaltres per assistir i donar-vos la benvinguda. Gràcies. Sí. No, només bàsicament, jo també, no, com vaig dir l'anterior vegada que vam fer el Cafè Gips, això no és més que una mostra del camí que es vol recórrer. Jo crec que aquí, no, i doctora Álvarez ho ha dit, hi ha una aposta estratègica des de l'hospital, des dels hospitals, tant aquí com a Santa Caterina, de tirar endavant el que seria una unitat d'innovació, que simplement el que busca és dinamitzar, estimular i, en tot cas, posar ordre, i perquè tot això que ja està passant avui, que és aquesta trobada multidisciplinar, vagi a més amb mutu benefici de tots. Penso que la professió sanitària del futur, de fet, fins i tot això és un debat que en algun moment crec que el món sanitari haurem d'obrir, va cap a un professional sanitari envoltat de tecnologia. Envoltat de tecnologia fins a un nivell en el qual probablement gran part dels diagnòstics vindran donats en un 90%, no? Diguem-ne que seran professionals sanitaris amb intel·ligència artificial, amb multitud de marcadors, etc, que li ajudaran a fer la tasca diària, i potser la reflexió serà que després aquest professional haurà de tornar una mica en aquella part humanística, no? Seríem els encarregats d'agafar aquesta tecnologia i d'aquest diagnòstic i explicar-lo i traduir-lo en un pacient en un moment determinat. És a dir, potser reivindicarem un altre cop que aquesta assumpció de la nostra vessant humanística quan tinguem tota aquesta tecnologia al voltant, no? Dit això, mentre recorrem aquest camí, el camí es recorre amb aquestes disciplines, no? Aquí crec que hi ha bastants estudiants d'enginyeria biomèdica. Aquest és un grau que està condemnat a estar implicat en el dia a dia amb nosaltres, i crec que és simplement un camí que estem recorregent i que serà, diguem-ne, l'escenari en el que molts dels que avui esteu aquí, doncs, ens trobarem d'aquí 10-15 anys. Dintre d'això, el canvi cultural per molts dels sanitaris és incorporar-ho. És a dir, alguns dels que ja tenim a Canes vam haver d'incorporar el concepte, més enllà de lo que era l'assistència, del concepte de recerca. És a dir, que a part, doncs, no només era atendre els pacients, sinó que sabien que ens feia més bo el fet d'atendre els pacients que alhora incorporessin conceptes de recerca i sempre, no?, d'intentar ampliar el coneixement dins del nostre àmbit. Ara simplement és un més, és dir, val, el tancament d'aquest cercle és que aquest coneixement, d'alguna manera, el sapiguem aplicar bé i aplicar-lo i que arribi als nostres pacients. No, no, no és el coneixement per ser, és sempre benvingut, però hi ha un punt que va més enllà, que és l'aplicació. I aquest és l'àmbit del que és la innovació, i és l'àmbit que tots haurem d'anar de la mà. I aquí és on hi ha la multidisciplinarietat, sobretot no només hi ha tecnològica, sinó simple, inclús en processos, etc. L'aplicació d'això necessita de molta gent al nostre voltant del que és purament el sanitari assistencial, que ajudi a anar fent tots els passos, perquè, com bé sabeu, és un camí complex, no escrit moltes vegades, que sí que pot tenir té una estructura, però que, òbviament, l'hem de recórrer junts. Per tant, us dono la benvinguda, molt content que estiguem fent aquestes jornades, va en la línia del que jo crec que ha de ser i cap on ha d'apuntar, doncs, la unitat d'innovació i cap on jo crec que hi ha l'estratègia a nivell d'hospital marca.
i ens teniu a disposició i dir-vos, avanço, que el proper pas de la unitat d'innovació serà que estem fent una mica de llista de proselitisme, si em permeteu, que vol dir que anirem pels diferents serveis i a detectar, diguem-ne, necessitats en el món del tema d'innovació que d'alguna manera podem copsar. Per tant, anireu tenint notícies nostres, anirem fent en els propers mesos aquesta primera posada en contacte. I gràcies a tots. Topi la planta, no, l'Àngels Pedrach, sí. Bé, per mi, moltes gràcies. És un plaer estar aquí en representació de la Universitat de Girona i, de fet, en representació de l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Girona, que és el centre, diguis, que fa 50 anys, perquè aquest any fem 50 anys, que estem formant enginyers a les comarques gironines. D'aquests 50 anys hi ha hagut enginyers que hi han participat, suposo, en l'evolució de la medicina, no des del punt de vista de la salut, sinó des del punt de vista de l'acompanyament tecnològic. I des de fa 6 anys que estem impartint el grau en enginyeria biomèdica, que de fet és l'objectiu, no, d'aquests cafès GIPS d'avui, pensar en les noves oportunitats i els nous reptes dels enginyers biomèdics i de la formació en enginyeria biomèdica a l'evolució de la salut, no? L'evolució de la medicina. I com bé han dit ells, la medicina ha evolucionat moltíssim i ha evolucionat cap a la tecnologia, perquè, com deia en Xavier, al final els metges potser s'hauran de tornar a reconvertir en aquests ajudants del malalt, no en els diguéssim, que fan el diagnòstic, perquè el diagnòstic amb la intel·ligència artificial i amb la tecnologia doncs tindrem molta ajuda, o sigui, la part mèdica tindrà molta ajuda. Nosaltres el que estem fent aquí doncs és acostar, no? Acostar la salut i acostar la tecnologia, perquè precisament no poden separar-se. Un dels àmbits més importants d'evolució i de llocs de treball en el futur serà precisament aquest, no? La salut i la tecnologia és un dels més importants, a part d'altres com poden ser el canvi climàtic, els nous materials o intel·ligència artificial, però la salut i la tecnologia. Llavors, quina millor manera de treballar conjuntament que és fent aquests actes, no? De conèixer qui està fent la recerca en l'àmbit tecnològic que pot ajudar a la recerca en l'àmbit de la salut i conèixer-nos una miqueta. Jo crec que és una molt bona oportunitat de treball conjunt. Amb les xerrades que veurem també, doncs veurem casos, jo crec que es veuran casos d'aquesta col·laboració. I res més, que sapigueu que això, que a l'Escola Politècnica estem ofertant aquest grau des de fa 6 anys, és un grau amb molt bona acceptació. És un grau que està pensat no des del punt de vista bio, sinó que és des del punt de vista d'electrònica, d'informàtica i amb coneixements d'anatomia i amb coneixements de medicina, on hi tenim participació de metges en pràcticament totes les assignatures. I jo crec que està molt ben pensat i una de les coses que estem fent aquí doncs, és donar-li solidesa i donar-li aquestes opcions de sortida pels nostres estudiants i donar aquestes opcions d'acompanyament el que seria l'àmbit mèdic. Per tant, res més que agraïts de formar part d'aquest simpòsium d'avui o aquest fòrum d'avui. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bé, a veure, per on començo? El Consell de Col·legis de Metges de Catalunya, fa uns anys enrere, rebien peticions d'enginyers dedicats i avançats que volien entrar en aquest món, que ja hi eren, no? O que faltava una miqueta... Demanaven als col·legis de metges algun tipus de xupluc, algun tipus de vinculació, no? Aleshores, vam pensar i vam veure que en els propers anys hi hauria pues, aproximadament uns 2.000 professionals aquí a Catalunya que es graduarien en totes aquestes vessants que no són les clàssiques sanitàries de metges, infermeres, psicòlegs, etc., sinó que estan en aquest camp de la bioenginyeria, la biotecnologia, la biofísica, la biomedicina, etc., etc., no? Ciències ambientals. Aleshores vam pensar que era bo reunir gent d'aquest tipus prou puntera per crear aquest grup interdisciplinar de professionals de la salut, no? Això és el que vam fer perquè vam pensar que d'alguna manera ens ajuntaven no tan sols interessos, perquè havíem d'acabar tots a raure en els centres sanitaris, etc., etc., sinó també valors, no?
valors relacionats amb la seguretat dels pacients, perquè tots busquem d'alguna manera que els pacients estiguin segurs en el mitjans sanitaris, vale? Valors relacionats amb la qualitat de la medicina que fem, val? I valors relacionats també amb el benestar dels professionals que fan la medicina, per tant, que siguin amb uns aparells i amb uns mitjans que d'alguna manera siguin prou kindly, prou amables, no? Perquè el professional estigui bé i no hagi de treballar amb més pressió de la que ja té, no? Aleshores va sortir això, dintre d'aquest grup de cafè GIPS, del GIPS, hi ha gent molt, molt trempada, gent molt puntera, i aleshores de seguida van dissenyar aquesta manera de córrer una miqueta als centres sanitaris amb el nivell amb això de cafè GIPS, no? Que és aquesta taula rodona que farem avui i després farem doncs, un menjar a peu dret on te podrem connectar i on te podrem, d'alguna manera, també doncs, solucionar més dubtes o establir contactes que poden ser interessants. Val? Això és necessari perquè, com ja s'ha dit, ho ha dit el Xavier, ho ha dit la doctora, ja no necessitem professionals del coneixement. Ara, un guru del management, que és el Xavier Marcet, diu que ja no necessitem professionals del coneixement. El coneixement ja el tenim, no? Ja el tenim allà, posat. Necessitem professionals pensadors, vale? Professionals que pensin, eh? Professionals que pensin davant de tot això, que pensin si realment cal un cop de mà a l'esquena, eh? O un cop d'una abraçada, o dir unes paraules prou càlides, o pensar si el que ens està dient la màquina és prou correcte o no en aquell cas determinat. Val? I en aquesta evolució estem tots plegats, tant els enginyers com els sanitaris, com els metges, etc etc. I, bueno, pues, altre cop agraeixo a tots la vostra estada aquí. Avui tenim un grup també molt punter de gent que ens explicarà les seves experiències i estic segur que en traurem un benefici prou bo per tots plegats i pels nostres pacients també. Benvinguts i comencem quan vulgueu. Jo crec que començo mentre carreguem la presentació. Bon dia a tothom. Altre cop, moltes gràcies per aquesta segona acollida d'un cafè GIPS. Com ja sabeu, ens fa molta il·lusió ser aquí, molta il·lusió presentar-vos una realitat i conèixer també una altra realitat i molta il·lusió veure aquesta sala tan plena. Avui, en aquesta part en què us volem presentar el GIPS, compartim taula amb el Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya. I ho fem per dos motius. Ho fem, d'una banda, perquè el Col·legi d'Enginyers és una de les entitats que des d'un inici va ajudar o va col·laborar, va coincentivar la creació del GIPS, juntament amb el Col·legi de Metges, amb el Consell de Col·legi de Metges, que ja sabeu que ens fa d'allotjament i de paraigües, i amb altres entitats hi tenim membres del Col·legi d'Enginyers en el GIPS. El segon motiu, i ara em miro molt els enginyers biomèdics que hi ha avui aquí, és perquè, sent el tema que avui tractarem, doncs entenc que és un camí de relació fàcil, més que fàcil, viable i interessant pels enginyers, doncs el paraigües que ofereix el Col·legi d'Enginyers de Catalunya, que en Joaquim després us explicarà. Jo avui us vull fer una presentació molt ràpida de què és el GIPS. Per aquells que ja veu ser el cafè de fa un mes, doncs us sonarà bastant, intentarem fer-ho més abreujat. I per aquells que sou nous, doncs espero almenys despertar-vos aquell interès, despertar aquella neurona que us cridi cap al GIPS. Veig que no tinc la presentació encara. No. Bueno, jo de moment crec que puc seguir xerrant, perquè aprofitaré el rolap que tinc a la dreta. Llavors, no sé si tots el veieu, en qualsevol cas, evidentment, GIPS, suposo que ja ho heu llegit, és el grup interdisciplinari de professionals vinculats a la salut. Per tant, el GIPS el que vol és ser un espai de trobada de tots aquells professionals que avui en dia treballem en l'àmbit sanitari, sigui o no directament de perfil sanitari, ara sí que us tinc. I sigui o no, bueno, segueixo. O sigui o no, o us trobeu o no ubicats dins un edifici, diguem, sanitari. Doncs, per tant, tots aquells, evidentment, metges, infermeria, enginyers que esteu al dins d'hospital, bioinformàtics, bioenginyers, físics,
periodistes, tot aquest món de l'àmbit de la salut, doncs l'espai de trobada que oferim és el GIPS. Segueixo. A qualsevol cas, de moment puc seguir xerrant. De fet, el punt de connexió del GIPS o la motivació de creació del GIPS és aquest concepte d'interdisciplinarietat, que és un concepte que estarem tots d'acord en que no és nou. El que passa és que sí que és cert que és una realitat molt evident i és una realitat que necessita, té unes urgències, té unes necessitats de tractament i suposa uns reptes, no? I, per tant, el GIPS el que vol simplement és acollir aquesta interdisciplinaritat. Jo us havia preparat una... Ara sí que m'espero. Sí que m'espero perquè hi ha una diapositiva que... Molt bé. Ara haig d'aprendre només a fer servir això. Tens allà, si vols. La gira. Jo em vaig apretant. Ara faig una prova de que això funcioni. A veure, jo amb tu. Ho he d'apretar les fletxes. Apunto allà. Això és un exemple en directe de la interdisciplinaritat. La fa passant allà. Bueno, doncs l'anem passant des d'allà, doncs. De fet, si pots anar avançant una mica, perquè aquí ja teniu la formalitat del GIPS. Jo crec que és la tercera. Aniríem a la quarta, veig ja. No vol. Sí. Molt bé, doncs. Molt bé. Perfecte. Doncs ara estàvem parlant d'interdisciplinaritat i us deia que no és un concepte nou, sinó que no l'hem inventat ara, ni nosaltres ni vosaltres, ni la societat en general. Ja fa temps que el tenim, que passa que ara està en una forma doncs específica, però en el fons la interdisciplinaritat ha anat evolucionant al llarg de la història. Jo he fet un exercici, us sonarà als que éreu en el cafè GIPS anteriors, intentar resumir en una sola diapositiva aquesta història de la interdisciplinaritat en el camp de la medicina que la Clara Prats, que ens va fer la presentació a la sessió anterior, doncs, tan bonament i tan bé explica, plena de coneixements, d'anècdotes i de dades que us recomano realment veure. Per tant, tots aquells que no hi veu ser, aneu al vídeo de la sessió anterior, mireu el vídeo sencer, perquè és una jornada molt interessant, i mireu específicament aquesta part de la presentació. A la Clara li agrada dir que el cos humà, que l'ésser humà és interdisciplinari per naturalesa. I jo crec que, de fet, l'inici de la medicina també era interdisciplinari des del punt de vista del professional que s'hi dedicava. I, per tant, aquí el que veieu al començament, allà al segle XV, doncs són aquests professionals més que interdisciplinars, eren multidisciplinars, i que ells mateixos podien cobrir un ampli espectre de tasques, i teníem aquell físic que era capaç de ser tècnic de laboratori i analista de raigs quan no existien, i de fer el diagnòstic i decidir-ho tot i decidir el tractament, no? I aquest tractament anava a petar doncs, o a l'apotecari, que era un suprafarmacèutic, o al cirurgià o barber, que era capaç de fer cirurgia de trauma o cirurgia digestiva o el que calgués en aquell moment o el que se sapigués en aquell moment. I, per tant, aquesta mirada multidisciplinar es manté durant uns segles i apareixen aquests científics, aquí tenim l'exemple de Bernoulli, que són físics, matemàtics, estadístics i metges tota la vegada i que, per tant, apliquen aquestes idees de física, matemàtica i estadística a la gestió del cos humà. Quan ja avancem una mica més, què passa? Que al final totes aquestes idees de matemàtiques, física, etc., ja comencen a ser moltes. Creix el coneixement, creix l'interès pel coneixement i, per tant, és molt difícil que una sola persona pugui abarcar tanta informació. Per tant, comencen a aparèixer les especialitats, les ciències clàssiques que li diríem, i anem aquí començant aquesta especialització que cada cop s'ha anat fent més gran. Per tant,
gràcies a aquesta especialització comencen a sobretot en l'àmbit de la medicina, doncs, a àmbits com la computació o àmbits com la generació del producte sanitari, doncs són els que comencen a fer empenta i a permetre desenvolupar la medicina. Que avui en dia cada cop s'han anat trobant més i, per tant, estem ara en un moment de revolució en què l'especificitat és molt gran i el potencial de col·laboració és molt gran. Per tant, diríem que la interdisciplinaritat d'avui es basa en una superespecificació, superespecialització dels professionals i que perquè aquesta superespecialització permeti que trobem solucions en salut que siguin eficients, que comentava el doctor Vilaplana, segures, equitatives, etc., doncs hem de treballar de forma combinada, de forma col·laborativa. És aquest una mica el motiu del GIPS, no? El GIPS no vol discutir sobre la interdisciplinaritat per se, sinó el que vol és què necessitem per poder fer aquesta col·laboració, què necessitem perquè la interdisciplinaritat sigui eficient. Per tant, què trobeu al GIPS, a part d'aquest concepte d'interdisciplinaritat? Doncs hi trobeu professionals, hi trobeu gent. És un grup de gent. Jo us he posat aquí com a primer exemple el grup de persones amb aquesta mirada interdisciplinar que vam començar amb l'ajuda del Col·legi de Metges, del Col·legi d'Enginyers, etcètera, vam començar a crear aquest GIPS. Vam començar l'any 21, el vam presentar el 22, i és aquesta comissió gestora que veieu aquí. Però, a part de la comissió gestora, el que teniu és una llarga llista de membres, que són altres persones, altres professionals, de molts àmbits, de moltes entitats que no són la vostra mateixa, i que, per tant, ens permeten trobar-nos i combinar aquestes idees, compartir les necessitats, etcètera. Us he afegit, falteu vosaltres a tota aquesta llista. Per tant, tots aquells que vulgueu formar part del GIPS, doncs teniu avui moltes oportunitats per fer-ho i en qualsevol cas en el futur també ho podeu fer. Què més trobeu al GIPS, a part de la interdisciplinaritat i aquests professionals? Doncs trobeu grups de treball, que en el fons és la manera que hem trobat per tractar aquests reptes, aquestes necessitats de la interdisciplinaritat en la salut, no? I per tant tenim... Això m'ho mirar, tenim grups de bona praxi en què intentem estudiar o decidir com ha d'arribar la tecnologia als hospitals. Tenim temes d'emprenedoria, com podem canalitzar aquests projectes d'emprenedors interdisciplinaris. Tenim temes de formació, quina formació necessita aquest professional tan específic però tan interdisciplinar a la vegada. Tenim temes de relacions institucionals, cooperació... I finalment tenim el Cafè GIPS, que el Cafè GIPS som nosaltres, som això d'avui, i molts altres actes que anirem fent doncs, per trobar-nos i per compartir idees. Ja per acabar, simplement, per aquells que vulgueu fer un cop d'ull, dir-vos que a més de tot això, doncs, a la web del GIPS hi trobareu les notícies i l'agenda d'actualitat del sector, tant del GIPS com d'altres entitats, i per tant és una mirada ràpida, una mirada molt útil, si voleu estar al dia del sector. Jo aquí finalitzo la presentació del GIPS i dono la paraula al Joaquim. Moltes gràcies. Bé, gràcies. Mentre preparem la presentació, moltes gràcies al GIPS també per convidar-nos. De fet, com comentàvem, no, som el Col·legi d'Enginyers Industrials, som fundadors, diguéssim, del GIPS. Simplement un breu apunt, no, dels enginyers industrials que fem aquí, perquè poder els enginyers industrials podem tenir una visió més de l'enginyeria industrial, més d'indústria, i poder és una visió que poder els que estem a dins tenim més clara que no és així, és una formació molt transversal, i també els nostres orígens. De fet, l'enginyeria industrial l'any passat, el 2023, la nostra associació celebrava els 160 anys de la seva Constitució, d'acord? És a dir, que som un col·lectiu que tenim 160 anys d'antiguitat d'associats el 1863 com a enginyers industrials. Posteriorment, com a entitat, diguéssim, privada, diguéssim, no? de dret privat. Posteriorment, els col·legis professionals, als anys 40, van obligar pues, a generar els col·legis professionals i tenim les dues institucions, associació i col·legi, d'acord? I certament, nosaltres ja des de fa temps, en totes les accions que fem del col·legi, ens organitzem a través de comissions, no? Les comissions
Són unes, diguéssim, accions o organitzacions internes que tenim, comissions d'energia, comissions de lideratge empresarial, i també vam crear una comissió de salut. D'acord? Què són les comissions? Són entitats, diguéssim, organitzacions internes nostres que ajuden a posicionar-nos, a debatre, a ajudar els professionals que estan associats o col·legiats per poder oferir, doncs, formació, col·laboracions amb empreses i donar sortides i ajudar, sobretot, els professionals que s'integren en el nostre col·lectiu. D'acord? Amb aquest apunt, si... Sí, ara. Aquesta. Sí. Va. Doncs aquí comentàvem el tema de les comissions. Va. Amb tot això, sí que vam detectar des de fa molt de temps que teníem molts enginyers en el nostre col·lectiu que estaven vinculats al sector sanitari. Més enllà de la vinculació a nivell d'infraestructures, no? Enginyers d'instal·lació, enginyers que estan en hospitals, enginyers que participaven en projectes de salut, d'acord? Fa poc amb el doctor Taguer parlàvem, no?, que enginyeria i salut, dos, enginyeria i medicina, dos conceptes indestriables, val? I vam detectar que hi havia molts professionals que estaven vinculats, inclús estudiants de finals de l'escola, no?, de finals de màster o de grau, que redactaven projectes, per exemple, recordo uns de fabricació additiva per fer estents pel sector mèdic, i estudiants de final de màster o de grau que dissenyaven aquest tipus de màquines d'impressió per fabricar aquest tipus d'estents d'ús mèdic, d'acord? I d'això, nosaltres, en el següent, el 20 de febrer del 20, una data bastant premonitòria, i suposo que no us haig d'explicar res, d'acord? Més sabreu vosaltres, vam constituir la Comissió de Salut, no? Va ser poder una mica bastant premonitori, no? Però el 20 de febrer es va constituir la Comissió de Salut. I arrel d'aquesta Comissió de Salut, posteriorment van venir tota una sèrie d'accions, no?, perquè què intentem, no?, doncs generar continguts, fer reflexions a l'àmbit de l'enginyeria, amb el sector de la salut, i sobretot aquests professionals, no?, donar-los una ajuda, tant relacionar-se quan acaben la seva formació, poder trobar sortides professionals, que quan necessiten ajuda i xarxa i col·laborar per resoldre problemes que es troben en el seu dia a dia, puguin tenir un punt d'unió, un punt nexe on trobar altres companys per trobar aquestes solucions, d'acord? Llavors, aquesta comissió, a qui va dirigida? Tots aquells enginyers, graus, màsters que s'associin o es col·legin, que puguin estar en centres sanitaris, empreses privades, centres públics, hospitals, representants en temes d'universitats, col·laboracions que fem amb escoles, amb aquest tema també del GIPS, no?, de que col·laborem sobretot perquè vam trobar aquest punt d'unió a través de la nostra comissió. Va. Com s'organitza aquesta comissió? Tenim un president, que és en Marc Pérez Pey, precisament, que ell treballa a Hartmann, i la tenim organitzada amb tres grups de treball. Un grup de treball que és indústria, d'acord? Tots aquells enginyers que estan a la indústria de salut, sigui salut humana com també salut animal, també hi ha enginyers que estan en aquests altres tipus d'indústries. Un altre grup de treball que són infraestructures i millora de processos hospitalaris, totes aquelles aportacions amb el tema, per exemple, del Lean a nivell de l'àmbit sanitari, organització, planificació, d'acord? I un tercer grup que és el Digital Health, tot el bastant d'última creació, val? Tot el tema de amb tecnologies, tot l'aspecte digital en el tema de salut. Per tant, hi ha la comissió i aquests tres grups de treball que aborden els diferents aquests àmbits. Per exemple, accions que veieu que s'han fet a l'àmbit de les comissions de la salut, d'acord? Sobretot amb la crisi del Covid, no? Tot el tema d'organització amb temes de campanyes de vacunació massiva, amb el sistema d'emergències mèdiques, cooperació amb el Departament d'Empresa i Coneixement, d'acord? Més passant, el 21, a tot el tema de processos de vacunació, innovacions, sobretot el tema de l'execució dels hospitals, que en 20 setmanes es van construir tots els hospitals, doncs amb la comissió es va treballar per poder ajudar i poder organitzar totes aquestes accions. Accions sobretot amb impressions en 3D en hospitals, innovacions aplicades a l'impressió en més hospitals, amb l'execució de la construcció dels hospitals, el nou del Covid,
Visites, sobretot amb empreses punteres, organitzem visites amb associats i visites a aquestes empreses, val? Fabricació de tecnologia sanitària, reptes, sobretot en el sector de salut. Totes aquestes són xerrades, ponències, jornades tècniques que organitzem en aquest àmbit. L'any passat, enginyeria i innovació en el sector de salut, visites als centres de simulació de la Vall d'Hebron, d'acord? Visites als laboratoris Harman, val? Sí. I prioritats, sobretot, aquí teniu una llista, eh? Vull dir que tampoc vull, si a la presentació de la sosteniu, totes aquestes trobades anuals que es fan amb les comissions i per poder, diguéssim, doncs, el que dèiem, no? Ajudant en aquests professionals que tenim al nostre col·lectiu. Es podeu inscriure a la Comissió de Salut, tots els membres associats, i, sobretot, arrel, sobretot de l'enginyeria biomèdica, el sí que vam fer és crear perquè aquesta especificació de l'enginyeria biomèdica, dins de la Comissió de Salut vam crear una secció, que és la secció d'enginyeria biomèdica, per tots aquells enginyers i enginyeres biomèdics que es puguin sentir identificats amb aquesta secció, perquè no quedin, diguéssim, barrejats amb el munt de professionals que intervenen. Tenim una secció específica d'enginyeria biomèdica, val? Que promou aquestes accions per aquest col·lectiu, d'acord? Qui pot formar part d'aquesta secció? Doncs tots aquests enginyers biomèdics associats als enginyers industrials. Què us ofereix? Doncs pel fet d'estar associats, tenen una cobertura de RCP, de responsabilitat civil professional, evidentment, per la seva acció com a enginyers, les seves, diguéssim, accions i exercici, formació contínua, assessorament jurídic i carreres professionals, ajudar amb la seva carrera professional tant en borsa de treball, preparació de currículums, representació d'empreses, assessorament laboral. Feines que també fem, afterworks, sobretot la comissió d'aquesta, per tant, a la Comissió d'Enginyeria de Salut, i sobretot sí que les skills, no? Ara que parlàvem abans, que parlàvem de les hard skills, els coneixements, o dels soft skills, no? Possiblement el que parlàvem el doctor Vilaplana és més tema de les soft skills, eh? Aquest tracte, més enllà del coneixement de la part més hard, seria més la soft, no? Aquest tracte, coneixement, del saber fer, també ajudem amb aquests cicles. Aquí teniu, pues, si interessa, per inscriure's a la secció d'enginyeria biomèdica. I, sobretot, també, el que també provoquem són una acció que és molt interessant i que tenim molt bon feedback, que serien els Speed Networking Talent. Què són aquests Speed Networking Talent? Són accions de reclutament que fem online on posem en comú empreses o institucions que necessiten aquest col·lectiu, aquests professionals, i organitzem un reclutament virtual en què els posem en contacte perquè puguin fer entrevistes i que puguin, possiblement, pues, trobar aquest lloc de treball i incorporar-se en aquestes empreses. En diferents temàtiques, eh? Fem en aquestes últimes quatre temàtiques: indústria 4.0, enginyeria, el tema de construcció, farma, química i salut, i també en tema de mobilitat sostenible. En aquestes properes sessions, per exemple, doncs aquí tenim una mica la programació. El 17 d'abril, el 14 o l'11 de juliol, el d'enginyeria, el 10 d'octubre, farmaquímica, està prevista fer aquesta acció d'aquest Speed Networking Talent, i el 19 d'octubre, la referent al tema de mobilitat, no? Perquè veieu també aquestes sortides. Aquí una referent de les empreses en què treballem per poder fer aquestes, veieu que són empreses bastant, bastant punteres, i fem aquest nexe d'unió entre l'empresa i l'enginyer associat, d'acord? Bé, fins aquí, doncs, això també és important traslladar-ho aquí al territori. De fet, per això assistim aquí des del punt de vista de la demarcació. Aquestes comissions tenen valor sobretot en el territori, és a dir, a la demarcació de Girona. També tenim aquest grup, aquesta Comissió de Salut, que enginyers que pertanyen a la Comissió de Salut del territori, tot això que hem explicat també es traslladen aquí en el territori. Eh? Explicar, doncs, aquestes seccions de formació, que és sobretot fonamental, que és el que ens interessa, que estem aquí, no? De traslladar-ho en el nostre territori. Per tant, en col·laboració també amb la universitat i amb l'escola,
doncs ens posem a disposició sobretot per implantar-ho i ho implantem aquí en el territori amb empreses i enginyers d'aquí del territori. D'acord? Doncs ja està, fins aquí la nostra presentació, perquè veieu una mica quina és la nostra aportació en aquest Cafè Gips. D'acord? Gràcies. Jo convido tots els ponents a la taula rodona, que ara la comencem, si voleu venir aquí. Bé, doncs, mentre anem arreglant les últimes ubicacions de la taula, si us sembla, enceto ja formalment la taula rodona d'avui, que de fet és l'acte principal. Si us en recordeu, la voluntat d'avui és fer una mirada molt completa de l'enginyeria biomèdica, des de saber què és, quina recerca es fa i quina d'aquesta recerca arriba a l'empresa i quina d'aquesta realitat arriba o tenim ja als hospitals o tindrem ja als hospitals. Llavors, avui tenim tot aquest panell d'experts. El que anirem és fent una presentació un rere l'altre, us els aniré presentant, i després obrirem un torn de debat. Per tant, us convido tots a anar recollint preguntes i inquietuds que tingueu, perquè després les podeu adreçar a la taula, i aquelles que us quedin a la butxaca, que no hagin tingut temps, doncs un cop acabat l'acte, anirem a fora, que ens han ofert un bon pica-pica, i allà tindreu una nova oportunitat de contacte i de relació, tant amb els ponents com amb qualsevol dels que vulgueu. Jo modero, com veieu, la taula, per tant, comencem, si us sembla, pel començament, de fet. Comencem amb la Teresa, amb la doctora, exacte, amb la doctora Teresa Puig, que és catedràtica de la UDG i que, de fet, ets la coordinadora del grau d'enginyeria biomèdica avui en dia a la UDG i també tens part de recerca perquè estàs en un grup Targets Lab, si no m'equivoco, que feu doncs, estratègies terapèutiques per oncologia. L'objectiu de la Teresa d'avui doncs, és al començament, què és l'enginyeria biomèdica i què en podem fer. Moltes gràcies, Georgina. Gràcies a tothom. Estic realment molt satisfeta perquè veig a la sala molts coneguts, companys de l'ICO, del Trueta, professors de la Politècnica de Medicina, però sobretot perquè veig molts estudiants i també n'hi ha molts connectats online. I això em dona força a les converses que teníem amb el doctor Vilaplana de fa temps, de que havíem de fer aquesta jornada. Ell ja ho ha comentat, d'alguna manera o altra teníem el repte, perquè ens ho demanaven des dels estudiants, els professionals, els professors, de fer aquesta jornada per poder donar a conèixer als professionals que ens dediquem a la salut de realment què és un enginyer o una enginyera biomèdica, perquè, com han comentat, a l'inici és un professional o un grau molt recent. A Catalunya no tant, però a Girona tenim prou feines 26 graduats, nous graduats en aquest grau. Per cert, tots treballant, tots treballant. I exactament què és un enginyer biomèdic? L'enginyeria biomèdica d'aquí, de la Universitat de Girona, penja de l'Escola Politècnica, per tant, és un enginyer, comencem, és un enginyer. Però l'enginyer biomèdic... Ups! Socorro! Jo que m'he vingut aquí perquè pensava que seria més fàcil. No, amb el mouse tampoc. Sí. M'ha costat molt trobar una definició que m'agradés del que és una enginyera biomèdica o un enginyer biomèdic. I aquesta és insuficient, però és un professional que dona suport en projectes de nova creació o millora dispositius mèdics. Pot proposar solucions utilitzant eines computacionals per la millora de procediments sanitaris o mèdics. També en el disseny i desenvolupament de tecnologia, de dispositius mèdics. Implementar també sistemes de gestió de qualitat, que vam veure exemples en l'anterior Cafè Gips, en els processos mèdics. I me n'he deixat, però bàsicament l'enginyer que surt de la Politècnica d'aquí, de la Universitat de Girona, té coneixements encarats en l'ajuda de la diagnosi i de la teràpia. Per què? Simplement també de la prevenció. Però per què? Per què? Doncs perquè té coneixements, potser en la propera diapositiva, coneixements suficients en
imatge mèdica, explotació de dades, ho veureu amb la ponent, amb la BEA, instrumentació mèdica, gestió de la informació, biomecànica i també per la teràpia, perquè tenim moltes o diverses assignatures encarades en disseny de pròtesis, en robòtica mèdica, i aquí tenim professors que donen aquestes assignatures, i en modelatge i controls de sistemes biomèdics. Tiraré endavant perquè m'han dit que que es cursés una miqueta, perquè ens hem allargat una miqueta abans. Sí? Per què? Per què pot ajudar en el que us he comentat l'enginyer biomèdic? Perquè aquí tenim, en aquesta diapositiva, la seva formació. L'enginyer biomèdic té una quantitat molt elevada de formació bàsica. Què vol dir formació bàsica? Matemàtiques, fonaments de física... Els primers cursos són cursos amb molts de coneixements bàsics en matemàtiques, en informàtica, amb diferents mòduls enfocats també en física, però no descuidem els mòduls amb elevats continguts informàtics. És un enginyer amb un elevat coneixement de processos informàtics i també d'electrònica i instrumentació, que m'han comentat alguns a l'inici. Teresa, sistema, quins posaràs mig punt més a les assignatures d'electrònica? Perquè són de les que els hi costen més. Tenim uns continguts potents, importants, amb electrònica i instrumentació. No oblidem el que us he dit a l'inici. Són enginyers. Per tant, continguts elevats amb informàtica, amb electrònica, amb instrumentació. I aquí, en el mòdul taronja, en el 4, és on entrem els professors del campus salut, a compartir assignatures amb professors de l'Escola Politècnica en el mòdul d'assignatures que donen suport a la diagnosi i a la teràpia. I no ens oblidem després que hi ha les optatives i, molt important, us he remarcat, les pràctiques en entorn laboral i els treballs de fi de grau, que és aquí on podem començar, i ja ho hem fet, a establir contactes entre els professionals dels centres de salut, Trueta, ICO, Santa Caterina, IDIPG, Hospital d'Olot, etc., i els estudiants d'enginyeria biomèdica. Hem de començar per aquí, a poc a poc. Hem de començar establint aquest tipus de sinergies amb els treballs de fi de grau i amb les pràctiques en entorn laboral. I ja ho estem fent, però ho hem d'augmentar. És un grau que, fixeu-vos, que la nota d'entrada és exigent. Tenim uns estudiants amb unes altament qualificats, amb unes bones notes d'entrada. És un grau, l'únic, en la Politècnica, en el qual és paritari. Hi ha un important número de dones. Fixeu-vos, aquest curs tenim un 48%. En el qual el 25% de la docència és impartida en anglès. Anem a veure exemples, com us comentava, per tant, el professorat, hi ha un equilibri entre professorat del campus salut, tenim professorat de la Facultat de Medicina i d'Infermeria, que pugem, jo sóc una d'elles, que pugem a la Politècnica i ens entenem i compartim assignatures i coneixement amb professors de l'Escola Politècnica Superior de diferents àrees de coneixement, com podeu veure en aquesta diapositiva. I aquí teniu alguns exemples, que aquí em sap greu, Lluís, però no he actualitzat aquesta... Ho sento. No he actualitzat aquesta diapositiva, però, per exemple, tenim l'assignatura de Neuroenginyeria Biomèdica, la qual és compartida per el doctor Lluís Ramió, que encara tinc la seva antiga afiliació, actualment, però el tenim aquí a la sala, i la doctora Bea López, que ara parlarà, i en Gustavo, que són de l'Escola Politècnica Superior. Tenim, per exemple, el doctor Víctor Pineda, que és el cap de servei de radiologia, que imparteix conjuntament una assignatura que és imatge i senyals biomèdics amb un físic de l'Escola Politècnica Superior, que l'estan fent ara, assignatura de segon semestre. Tenim una assignatura que compartim professors, jo mateixa, i un anatomista de la Facultat de Medicina, amb dos enginyers, un enginyer químic i un enginyer industrial, que és anatomia funcional i biomecànica.
Tenim, per exemple, disseny de dispositius d'assistència i teràpia, l'Ernesto Castro i el professor Joaquim de Tiurana. I en podríem dir d'altres, eh? Modelatge i control de sistemes biomèdics, entre altres. Per tant, el que em tocava una miqueta a mi és anar a córrer cuita, que crec que ho he fet, per donar a conèixer el que és un enginyer biomèdic. El coneixement a mi em toca, la part de coneixement, i ara al llarg de la taula rodona, exemples pràctics del que seria casos d'èxit de l'enginyeria biomèdica en el nostre territori. Ho deixaríem aquí. Moltes gràcies. Doncs, moltes gràcies i moltes gràcies, Tres, per acollir-te el temps. Avui em toca fer el paper de, dolenta, si és un speed dating. Recull aquesta idea de les sinergies i fem un pas més en l'enginyeria biomèdica i ens anem a la recerca, en com aplicar aquests coneixements en l'àmbit de la recerca. I, per tant, passo la paraula a la doctora Bea López, que en aquest cas és enginyera i que ets catedràtica de la Facultat d'Enginyeria de la UdG i que, a més a més, coneixes de fa ja temps doncs, aquesta recerca interdisciplinar, multidisciplinar, tant amb gent de la universitat com d'empreses, com d'institucions, etc. Tens un, si no m'equivoco, tens un líder, és un grup de recerca en temes d'intel·ligència artificial i segurament avui veurem algun exemple. Per tant, si ja està preparat, et deixo... Bé, m'han posat l'etiqueta d'intel·ligència artificial, que és la meva, però també he intentat presentar o recollir els treballs que es fan des de la Universitat de Girona en enginyeria biomèdica en un espectre ampli per una mica donar, no sé, exemples de coses que s'estan fent de manera propera, que vull dir que si recorreu aquests petits quilòmetres que ens separen fins a Montilivi, podeu anar a fer un cafè i xerrar i veure com ho fem. Vull dir que no em dedicaré jo a parlar d'intel·ligència artificial, sinó a mostrar-vos una mica les coses que s'estan fent. Si em deixeu. Sí? I si està enfocant la càmera aquí darrere, no ho veuen suficientment bé els que estan en el Zoom? Pregunto, No me deixa compartir en el... Per haver fet un gran... Sí, igual, Val. Llavors, jo m'he atrevit a fer una mica, amb el permís del col·lectiu sanitari, que sabeu molt millor com funciona tot, en agrupar-vos una mica les explicacions d'on pot col·laborar un enginyer biomèdic, separant doncs, el que serien les àrees claus, com és medicina i salut, de també àrees més bios i d'àrees com de promoció de la salut i educació, sense oblidar-nos de la gestió i del sistema sanitari en salut. La quantitat de recerca que es fa més gran és en l'àmbit de medicina i salut, d'acord? I sempre veient, com han dit els ponents anteriors, com la enginyeria biomèdica és una eina que facilita l'activitat dels que són els que estan en el contacte amb els pacients, que són els metges i els assistents i tot l'estaf clínic, d'acord? Quan vagi mostrant els slides, en blau trobareu la recerca feta a l'àmbit públic i en verd en l'àmbit privat, perquè m'ha semblat que era interessant que ho veiéssim. Llavors, exemples en medicina. Doncs us podríem destacar, per exemple, recomanadors de teràpia que estem fent amb el doctor Castells i el doctor Serranos, que probablement els coneixeu, doncs per fer aquesta medicina personalitzada i participativa, que tant s'anomena i que els estudiants ja segurament ho coneixen, de que els hi hem anat explicant què vol dir això, i perquè cada pacient trobi aquell fàrmac d'acord amb la seva condició de salut. També tenim, per exemple, recerca feta per la Maria Luisa García Romeu aquí a la sala sobre temes de pròtesis, d'acord, quan s'ha d'implantar, per exemple, en aquest cas, reparar un tros del crani.
Tenim també temes d'imatge. Aquí som molt potents. Tenim un grup molt potent a la Universitat de Girona, Vicorrob, que treballen en imatge mèdica i que també han fet un spin-off, que és Tensor Medical, i que probablement la coneixeu. I molt properament a nosaltres hi ha l'Alícia Casals a la UPC, que col·labora molt sovint amb nosaltres i que treballa amb tot el que és la robòtica mèdica, en el sentit de que té un robot que es diu Vitrac, d'acord, que intenta competir amb el Da Vinci, que teniu aquí a l'hospital, no? Això és un exemple de recerca que fan els enginyers biomèdics. En salut, en el sentit de que ja estem tenint cura d'unes persones, en aquest sentit, que estan diagnosticades, no? Doncs podríem tenir treballs que fem, per exemple, la Imma Boada i jo mateixa. La Imma Boada treballa molt també en imatge mèdica i que ara estem col·laborant, per exemple, en fer un holter de la gent que pateix epilèmia, no? Anar-los monitoritzant per saber quan poden tenir crisis i saber quines són les seves situacions. Tenim el doctor Josep Veí, que del Departament d'Enginyeria Elèctrica, que treballa molt en diabetes i que recentment ha fundat, ha sigut el promotor de la càtedra de diabetes i amb l'empresa Dexcom. Aquí també teniu a l'IDIPGI, un grup molt potent liderat pel doctor Fernández Real, que treballa també tot el tema de la diabetes. Amb l'ICO hem tingut col·laboracions, per exemple, amb el Daniel Lambisto, que són físics que estan, diguéssim, programant totes les radioteràpies i que per això necessiten un suport, perquè aquestes radioteràpies han de complir unes qualitats d'excel·lència molt altes. Doncs com els hi podem donar suport perquè agilitzin aquest procés de programació? I també molt propers a nosaltres, a l'OPC, tenim la Carme Torres, que treballa amb tot el que són els exoesquelets, que són aquestes interfícies que permeten a la gent a recuperar-se quan tenen alguna ferida dintre del sistema neurològic, o, per exemple, les cadires de rodes, que intentem donar-los intel·ligència, no? Que si veuen, per exemple, una escala, no deixin que continuïn per l'escala, no? Que frenin, encara que l'usuari vulgui continuar per la raó que sigui, no? Al revés. Una mica més col·lateral, però igual d'important, i segurament perquè crec que heu incorporat fa poc a l'hospital una unitat de genètica, o si ja la teníeu, l'esteu fent créixer, també és important el suport dels enginyers mèdics en aquests àmbits, a la bioinformàtica i a la medicina. I aquí us poso exemples que estem treballant, per exemple, amb la Judit Bàsols, en treballar dades epigenètiques per veure tot el tema de l'obesitat infantil dels nens, però bueno, podríem trobar altres tipus de projectes, com maratons o així, que s'estan fent sobre estudiar, doncs, per exemple, dades genètiques relacionades amb l'stroke, és l'ictus. Vale? O, per exemple, la Teresa Puig, que no sé on està, però que està fent molt bona feina en temes de desenvolupar tota una sèrie de suports per poder accelerar els processos de fabricació de fàrmacs, no? Gràcies a impressions 3D específiques per a aquest procés. I bueno, aquí podríem parlar d'organoides i de l'òrgan in a chip, etcètera, etcètera, no? De promoció de la salut, doncs tenim totes aquestes aplicacions que ens ajuden a mantenir-nos sants, no? I que normalment van lligades a dispositius com polseres, que ens van mesurant la nostra activitat. I que, bueno, aquí teniu un exemple que vam fer fa un temps amb el doctor Aver López Bermejo, que és pediàtric endocrinologia pediàtrica, i que intentàvem ajudar els nens a tenir una rutina de salut i de menjar sa, no? I també el doctor Ramon Fabregat, que treballa, per exemple, en dissenyar entorns d'educació per als estudiants d'oftalmologia, no? Mitjançant eines de realitat virtual. Són exemples, d'acord? Per anar acabant, sistemes de gestió de la salut, que crec que també és important, i del sistema sanitari. En gestió, per exemple, temps enrere vam treballar amb l'universitat, en l'Hospital
Universitari de Magdeburg, dissenyant un sistema que monitoritzava els equips que s'estaven en reparació, perquè resulta que tots els equips que estaven, que són grans, es reparen molt ràpidament, però els petits es anaven quedant com en un estadi d'espera, no s'acabaven de reparar mai i això representava un cost. Doncs amb una tecnologia d'Internet of Things s'anaven monitoritzant on estaven aquests dispositius i s'aixecaven alertes quan un dispositiu trigava molt a reparar-se, d'acord? Per cert, és un hospital, si algú no el coneix, digne de visitar-se perquè tenen robotitzat totalment pels subterranis el transport de materials i sorprèn bastant veure-ho en marxa. O, per exemple, el tema de quan triga una operació en un quiròfan, no? Podem estimar-la per allà, aleshores intentar organitzar els clients, les operacions i evitar endarrerir les cues d'espera. Això és un challenge, està en blau cel perquè això encara no està resolt, d'acord? És molt difícil de poder fer. I sobre el sistema de salut, m'he trobat que aquí la taula comparteixo amb un company de Trias i Pujol, doncs tenim allà un doctorat industrial que està analitzant, per exemple, quines són la tendència de les malalties. O, per exemple, si tindrem més visites de gent que tindrà hipertensió, de diabetis, i d'aquesta manera preparar el sistema sanitari en un futur. Models causals i models de predicció a llarg temps i altres coses, d'acord? Això és només una mostra, no? Un botó, i a partir d'aquí espero que s'animin o veieu possibilitats de fer més connexions i més treballs de final de grau per a aquests estudiants dintre d'aquests marcs de recerca. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs exacte, ja veieu que tant els clínics us ha fet ofertes i idees i per tant us ha posat deures per idear i per trobar noves col·laboracions. Seguim en aquest camí i ara, després de veure una mica el potencial de l'enginyeria biomèdica en coneixement i en recerca, ara comencem a tocar casos amb una mica més de detall, casos específics, i per tant la següent ponent serà la doctora Yolanda Silva, que és d'aquí de la casa, d'aquí del Trueta, que és neuròloga, i crec que en les seves estones lliures es fa d'informàtica també, però a part de tot això doncs participa en un grup de recerca de l'IDIPG i també és professora a la Facultat de Medicina. Crec que avui la Yolanda ens parla de dos casos exemples d'aquesta recerca intentada portar a la pràctica i de quines oportunitats han sortit d'aquestes col·laboracions i aquestes vivències que un fa quan tira endavant aquest tipus de projecte. Avui tenim una mica de dificultats, sap greu, perquè a més anem molt apretat de temps. Necessites això? Vale, gràcies. Sí. Doncs, bon dia a tothom. Com t'ho dic, soc de la casa, soc neuròloga, també cap d'estudis, però avui estic aquí com a neuròloga i us vull explicar una miqueta, no?, quina és també la visió des de l'hospital. Bé, primer de tot, dir-vos que, com s'ha dit aquí també, no?, la nostra activitat no només és assistencial, també de recerca. I, de fet, jo coordino un grup de recerca adscrit a l'IDIPG, que és el grup de patologia vascular cerebral, i en els darrers anys hem col·laborat amb companys, amb grups de recerca de la Politècnica de la Universitat de Girona. Aquí us explico, no? De fet, volia explicar dues experiències, però crec que només tindrem temps per una. Nosaltres hem col·laborat ja des de fa anys amb el grup Bicorrop, que s'ha esmentat aquí fa un momentet, amb imatge mèdica, sobretot per predir, en el nostre cas, per exemple, quins són els pacients que presentaran un creixement de l'hemorràgia cerebral. No us parlaré d'aquest cas. Sí, us parlaré, en canvi, de l'experiència que hem tingut amb el grup G-Lab, que porta o que dirigeix la doctora Emma Boada, que també s'ha fet esment. Bé, una miqueta la visió, no?, i els punts a considerar per part nostra és, primer de tot, com es comencen, no?, aquestes col·laboracions. Evidentment, sempre parteixen d'una necessitat, no?,
Alhora, també, un cop identificant aquestes necessitats, bé, quines són les persones que ens poden ajudar i, sobretot, com arribar a elles, com contactar, com tenir aquests contactes, no sempre és fàcil. I, per altra banda, molt important també com funcionem com a equip, no? Perquè venim de disciplines diferents, s'ha parlat de la interdisciplinaritat, però a vegades inclús el llenguatge és diferent i ens hem de posar d'acord amb aquell llenguatge, no? Que nosaltres els entenguem amb ells i ells ens entenguin a nosaltres. I després un aspecte molt important i per mi clau, que és després tot això, com ho financem. Bé, en el nostre cas, en el nostre grup, nosaltres vam identificar una necessitat important, no? Nosaltres ens dediquem a atendre pacients amb ictus i, per si no ho sabeu, doncs, la primera causa de discapacitat en adults és precisament les persones que tenen un ictus, no? Cada vegada, amb els nous tractaments, aquest percentatge disminueix, però, malauradament, no és zero. I un dels tractaments importants per a aquests pacients és precisament totes les teràpies de rehabilitació. Les teràpies de rehabilitació són molt costoses en recursos humans, econòmics i de vegades tenim problemes d'accessibilitat. Què vam pensar nosaltres? De quina manera podíem ajudar aquests pacients a millorar els recursos en rehabilitació pensant, no, en les noves tecnologies? Què vam fer? Doncs el gener del 2020, com us posen aquí, doncs primer vaig començar a tenir algun contacte amb alguns grups de recerca de l'UDG, de la Politècnica, d'un em van passar amb un altre, d'un altre em van passar en el final, no? I al final doncs, vam contactar amb la doctora Imma Boada, que ells tenien, no?, molta experiència, doncs, amb jocs seriosos, amb moltes iniciatives relacionades també amb l'àmbit sanitari, i vam crear un grup multidisciplinar, més o menys cap als voltants del juny del 2001, després us explicaré qui formava part d'aquest grup, i vam fer moltes reunions conjuntes, una pluja d'idees molt interessant, que va acabar amb una proposta d'un sistema de realitat virtual immersiva. Una proposta, per tant, no, centrada en el pacient, com veieu aquí, i en el que col·laboràvem de forma interdisciplinar, doncs, tant neuròlegs com també fisioterapeutes, terapeutes ocupacionals dels serveis de rehabilitació, no només el nostre, sinó també vam voler incloure agent del Mutuam. Per què? Perquè és un centre sanitari en el que els pacients amb ictus, després d'estar a l'hospital, es deriven allà. I, evidentment, el grup del GILAB. I una miqueta, és cert que hi ha molts sistemes o alguns sistemes de realitat virtual immersiva en el mercat, però nosaltres volíem un sistema que ens permetés la nostra personalització i, sobretot, també que ens ajudés en aquells pacients que tenen una plegia absoluta del braç, és a dir, no poden moure absolutament el braç, que també es beneficiessin. I com? Doncs amb un sistema, no?, que el pacient, evidentment, en l'entorn web que pot visualitzar, doncs, encara que no pugui mobilitzar el seu braç dret o esquerre, doncs veu la imatge, no?, del braç com es mou, i això el que fa és activar la neuroplasticitat a través de les neurones mirall. Bé, he parlat abans que un problema important és el finançament. Doncs, no?, nosaltres teníem les persones, teníem la necessitat, teníem les idees i tot això com ho financem, no? I aquesta va ser la carrera, no? Llavors, aquí una miqueta el que vam fer va ser optar un dels premis eHealth del Col·legi de Metges de Girona que vam obtenir i després també, no?, i aquí la creativitat, que crec que també sempre és important, doncs vam fer una altra experiència que fem nosaltres al nostre grup de l'Hospital de la Unitat d'Ictus. Cada any, bueno, ja aquest serà el quart, doncs fem una carrera solidària per als pacients que es diu Corre per l'Ictus i part dels diners que es van recollir doncs, també van servir per finançar què? Doncs per finançar aquests enginyers, no?, que de moment teníem només una col·laboració a través d'un projecte de recerca, malgrat, no?, la finalitat era assistencial. Bé, es va crear aquest entorn de realitat virtual immersiva que vam poder, a més, provar amb una prova pilot que ara us ensenyaré molt breument.
Bé, aquest és un pacient real, com podeu veure, del nostre hospital. Dir-vos també que, a part dels beneficis assistencials, no?, cap al pacient, no?, evidentment nosaltres treballem amb pacients, doncs ja veieu que l'Elis és la nostra fisioterapeuta que motiva molt els pacients. Doncs bé, aquest sistema que l'utilitzem ara en el nostre hospital, a la 7ª planta, els pacients que ingressen per un ictus, doncs no només ajudava els pacients, no?, a tenir més recursos a nivell de rehabilitació, sinó que, com veieu, l'Elis, la nostra fisioterapeuta, doncs, ha augmentat la motivació. De fet, això és, no?, quan reviseu els articles de realitat virtual immersiva dirigits, per exemple, a la rehabilitació ictus, és un dels aspectes importants, no?, com millora no només l'adherència al tractament per part dels pacients, sinó sobretot també la motivació de pacients i la motivació de l'equip de professionals que atenen aquests pacients. Bé, a part d'aquests beneficis principals assistencials, doncs, fruit d'aquesta col·laboració, doncs, han començat a sortir també publicacions. Aquesta és una darrera de res, de fa molt poquet, amb una revista de primer quartil. Bé, amb aquesta prova pilot, doncs ara el que volem començar, no?, és ja un assaig clínic per demostrar la seva efectivitat en els pacients que ingressen en el nostre centre per un ictus i que tenen una pèrdua de força a l'extremitat superior. I, a més, ho volem correlacionar també amb biomarcadors sanguinis per veure si podem identificar algun perfil que ens permeti predir quina serà la recuperació també d'aquests pacients. Bé, evidentment, com dic, no?, les idees, la creativitat, doncs, no dic que ens en sobren, però no ens en falten. I, com sempre, no?, el problema que tenim moltes vegades és continuar, no?, en poder tenir aquestes persones al nostre voltant, no? La veritat és que, bé, hem pogut, a través d'un altre projecte de recerca, no?, a través de les RETOS, del Ministeri d'Indústria, poder contractar a temps parcial un d'aquests enginyers que col·laboren amb nosaltres, però, evidentment, amb això no en fem prou. I llavors, bé, ens vam presentar la marató de l'any passat, no ens la van concedir, ens hem plantat a la caixa, encara no tenim resposta i acabem de, no?, dia 15 de març, això era el divendres passat, presentar un FIS a veure si tenim sort i amb això podem continuar, no? I per què? Doncs perquè, bé, la rehabilitació de l'extremitat superior és molt important perquè és molt limitant per la funcionalitat dels pacients, però no ens podem quedar aquí. Hi ha moltes altres aplicacions que podrien utilitzar-se a través d'aquest sistema de realitat virtual, per exemple, per millorar la rehabilitació visual, que és un tema que no està cobert per la sanitat pública. Evidentment, hem de continuar batallant per aconseguir aquest finançament. És important, no?, veure, no?, quines són també les regles del joc, els convenis entre les diferents institucions i després, finalment, no?, com treballem la transferència, perquè això, evidentment, després ha d'arribar, no?, de fet, per exemple, l'Hospital de Palamós ja ens ha dit, no?, que estaven molt interessats també en aquest sistema, però bé, com fem aquesta transferència? I això és el que us volia explicar. Crec que m'he ajustat també, no? Molt bé. Perfecte. Soc jo la que no s'ha ajustat. Doncs, Iolanda, moltes gràcies per compartir aquest exemple, no només de què es pot fer, sinó d'aquests detalls, diguem que administratius, financers, etcètera, que tan necessaris per tirar endavant una recerca en enginyeria biomèdica i àmbits relacionats. Continuem amb aquesta mirada de la recerca translacional, la recerca aplicada, i ara tenim en un altre doctor de la casa, en Jaime Aboal, que és cardiòleg i cap de servei de cardiologia d'aquí del Trueta, i que també fa temps que ha iniciat un projecte de recerca, en aquest cas en temes digitals, i que està a punt de convertir-se en un spin-off, si no m'equivoco. Per tant, el Jaime avui vol compartir també amb vosaltres, doncs, aquests aprenentatges de com és fer un projecte així, com és fer-lo interdisciplinàriament i què en podem treure. Doncs endavant. Bueno, gràcies. Soc el cap clínic, el cap de serveis, el doctor Brugada. Aquí, aquestes coses s'han de respectar. Bueno, primer de tot, bon dia. Jo us intentaré explicar una cosa una mica diferent, que és la meva experiència personal, com he arribat fins on estic. Us explicaré una miqueta amb aquest software que es diu Odissea. Vale. Bueno, això valent, m'han dit. Vale. Primer de tot,
El meu projecte va sobre l'infart. L'infart és algo molt freqüent. Molt freqüent, què vol dir? Pues hi ha un infart cada 7 minuts a Espanya. Vol dir que durant aquesta presentació algú s'infartarà. No s'infarteu vosaltres perquè m'espatlleu la presentació. Vull dir, per una persona s'infartarà. És molt freqüent i té dues característiques. Una, que és temps dependent, igual que l'ictus. Des que diagnostiquen un infart fins que te'l tractem, hi ha un temps que és clau, és un temps d'or, entre cometes, i pot ser la diferència entre que el teu cor quede compatible amb fer vida normal o que quede limitat i no puguis jugar amb els teus fills. Per tant, és clau el temps en aquest procés assistencial. L'altre, que és complexa, perquè aquí entren en lloc molts sanitaris de diferents institucions, diferents especialitats, diferents coneixements i experiències. Si tu vols no perdre temps, has de tenir una perfecta coordinació entre tots dos, entre tots ells, i és difícil. I jo, en l'any 2019, vaig trobar que hi havia moltes mancances en la meva regió sanitària i jo diria que en la resta de regions sanitàries d'Espanya. No és que sigui algo propi la nostra, sinó que és així bastant. Què es passava? Són exemples, eh? Per transmitir la informació del pacient o de l'infart necessitaven entre 4 i 6 trucades. Es feien paper i llapis. Jo estava a urgències agafant el FIP 3, 4, 7, no? Tenien dificultat per compartir algo tan vital que és l'electrocardiograma, que és una foto elèctrica del teu cor que dona el diagnòstic de l'infart. No hi havia manera. El que feien moltes vegades, el que es fa, de fet, és recurrir al WhatsApp, que no és legal, que no està sota la llei de protecció de dades. Els servidors estan a Silicon Valley. I, a més, tenien algo que és clau, no hi havia feedback. El metge que enviava l'infart no sabia si realment ho havia fet correctament o no havia fet correctament, si el temps que havia trigat, i si no hi ha feedback, no només aquí, eh? En qualsevol procés essencial, no millora. Vale? I jo l'any 2019 vaig pensar, cony, i si podem posar un software que ens pugui millorar tot això? Total, vaig fer algo que no s'ha de fer, eh? Que és anar a Barcelona a 4 empreses que feien software i preguntar-les quant costaria aquesta idea. Primer, no vaig fer bé perquè vaig explicar la meva idea a tothom. Tothom me la podia copiar, per tant, demaneu confidencialitat quan parleu de les vostres idees. Primera cosa. Segon, una altra cosa important. Hi ha instituts d'innovació i, per tant, si teniu una idea, aneu directament a parlar amb els instituts d'innovació que teniu als hospitals i no aneu a parlar directament amb els que fan això a Barcelona. Jo vaig anar directament i em van dir, mira, el cost és això, 40.000 euros. Jo no hi tenia 40.000 euros. Hi ha dues possibilitats. Pots fer una demo que et costarà 15.000 euros i després a veure si tu aconsegueixes més diners. O l'altra possibilitat és que jo puc trobar algú que et pagui el cost d'això, però es quedarà amb una part de la propietat. I, de fet, al cap de 15 dies, aquesta empresa em va dir, mira, ja hem trobat una persona i si tu vols, te la podem fer i el pagarà aquesta persona. Però a mi no m'agrada la idea. Llavors, el que vaig decidir és presentar-me a la beca EGEL l'any 2020 del Col·legi de Metges. I eren 6 i vaig quedar al quart. Total, què vaig pensar? No hi ha manera aquí, vaig agafar la idea, la vaig posar en un calaix i vaig dedicar-me a veure pacients Covid intubats durant els següents 6 mesos, perquè és any 2020, no s'obliden d'això. Però aleshores jo vaig pensar, tu, jo tinc una bona idea, collons, tinc que aconseguir calés. I vaig anar a parlar amb el mercat de servei i li vaig dir, tu, tenim 5.000 euros? Sí, i jo soc molt pesat, me'l va donar ràpid. I després vaig anar a parlar amb el doctor Rafael Ramos, que és molt amic meu i, a més, que també té idea d'aquestes coses, i li vaig dir, escolta, què t'agrada? T'agrada la idea? Sí, sí. Tens 5.000 euros? Sí. I amb 10.000 euros van anar a parlar amb la Imma Boada, del Jeep Lab, que és aquí on van acabar, i li van dir, amb 10.000 euros, Imma, podem fer aquest software? I va dir sí. Llavors, a l'any 2020 finals, van fer un grup de treball amb tots els metges implicats amb l'infart i amb bioinformàtics que van desenvolupar aquest software que es diu Odissea. Vale? Important. Nosaltres teníem la idea, però els bioinformàtics la van millorar molt. És que tenia un paper aquí molt important. Van entendre la idea, van fer una arquitectura molt bona del software, que va ser clau. Per tant, aquesta idea interdisciplinària és clau. Jo puc tenir una bona idea, però no sé materialitzar-la en un software. Vosaltres sí que ho podeu arribar a fer. Total, nosaltres l'any 2021 vam fer aquest software, l'any 2021 vam fer una prova pilot, i l'any 2022 van implantar el software a tota Girona, més de 500 metges, infermeres, i van fer una prova en vida real. I amb aquesta prova de vida real, fent servir aquest software, van demostrar que reduïen 15 minuts el temps de tractament i reduïen 128 trasllats innecessaris. Vale, això està a punt de publicar-se ara en una revista d'Impact Factor, que és rellevant. I una cosa que vam fer des del principi era publicar-ho tot. Ho hem publicat tot. Que crec que és clau. Si vosaltres teniu la idea de vendre un producte a regions sanitàries o a metges, teniu que parlar el nostre idioma, i el nostre idioma és les publicacions. Per tant, teniu que fer publicacions. I fins i tot, si teniu pensat fer un device mèdic, això ha de passar, que és com un fàrmac, eh? Per l'Agència Espanyola del Medicament, per obtenir un marcatge i poder vendre'l. Per tant, teniu que pensar que teniu una pastilla, i és molt car fer un estudi.
Nosaltres vam fer aquests 4 estudis, tenim un 5è estudi, però jo crec que és clau. I també, paral·lelament, van tenir la sort que es van presentar a 11 beques i premis i es van donar 9. I això va ser una injecció econòmica molt important per desenvolupar l'estudi i també va ser una injecció molt important econòmica perquè d'una primera idea, que va ser la de dalt, aquesta és la versió 1.0 del meu software, ja veieu, és barroca al màxim, perquè amb 10.000 euros és el que hi havia, doncs va costar 50.000 euros finalment i és la part de baix, la realitat, la que jo volia. Però em va costar 3 anys. N'he tingut que aconseguir recursos. No ha sigut fàcil aquest camí, ni molt menys. Vale. I finalment, del camí que jo he fet fins a arribar ara, que hem demanat un spin-off i a veure si tenim sort de tenir-la ràpid per intentar escalar aquesta idea a altres regions sanitàries, jo crec que de tot el més important és tenir una idea. La idea és molt difícil. Jo porto 25 anys tenint idea, jo he tingut aquesta idea bona en tota la meva vida. Vull dir que el més difícil és tenir una bona idea, us asseguro. I després un punt important. Jo aquí també he d'agrair el recolzament que m'han donat l'hospital, evidentment, l'IDIPG, la part d'innovació. Jo parlo d'aquí Albert Antolín, de Queralt, de Marc Serra també durant un temps m'ha ajudat molt. També vaig estar en un programa d'incubadora que es diu de Parc Taulí. Si vosaltres teniu aquesta inquietud, ficar-vos en aquests programes que es diu incubadora del Parc Taulí, que realment són molt útils. ¿Vale? I res més. Espero que sigui útil pel que en marxa un projecte d'innovació. Moltes gràcies. Li deia al Jaime, molt xulo, trobo que el contingut de Lessons Learned d'aquest projecte és impressionant. Si teniu idees de desenvolupament o diners, crec que el Jaime és una persona amb qui parlar. Seguim amb aquesta idea de traslladar una recerca a un spin-off i aneu un pas més enllà i entrem en com això s'acaba convertint en una empresa. I en aquest cas, la doctora Mariona Serra, que té un llarg recorregut tant científic com en business, diguem, doncs avui ens vam presentar el cas de GoodGut, que és aquesta empresa que ha sorgit d'una recerca i que ara ja té, doncs, crec que són 3 productes al mercat. No em miris així que no funciona la presentació. I que, a més, em sembla que esteu amb aquesta via cap a l'escalat, doncs arribant a IPRA, i que és una de les notícies importants. Et deixo la paraula. Molt bé. Bon dia a tots. Jo he intentat plasmar, no, la rellevància del perfil del professional sanitari en el que és tota la nostra història, perquè al final jo crec que no seríem aquí sense aquest equip multidisciplinar ni aquesta col·laboració público-privada. ¿Vale? Llavors, abans de començar, sí que situar-vos res en un minut que fem a GoodGut, perquè llavors, a l'explicar-vos la història, algunes de les decisions llavors les podreu seguir i entendre més bé. Llavors, nosaltres, GoodGut com a empresa, el nostre objectiu és revolucionar la manera com s'estan diagnosticant i tractant actualment les malalties digestives a través d'introduir un nou paradigma, que és l'ús de la microbiota intestinal, i per això desenvolupem productes de diagnòstic i tractament per aquestes malalties en base a la microbiota intestinal. Per què la microbiota intestinal? Al final són, com sabeu, aquests bacteris que tenim al nostre intestí que tenen funcions claus i ara ja està demostrat, no?, a nivell immunològic, endocrí, neurològic, però que, a més, viuen amb equilibri, no?, i que actuen com perfectes sensors a qualsevol factor, canvi intern o extern, i això es converteixen, doncs, en un potencial de marcadors per diagnòstic, però, a més, ens obren una finestra a nous abordatges terapèutics. I això és el que fem. Per això pues, identifiquem, definim firmes bacterianes, que nosaltres els diguem, són marcadors bacterians específics de cada malaltia digestiva, optimitzem amb femtes i ho fem a través de kits de qPCR. I llavors, això, coneixent aquests bacteris marcadors, ens permet pues, fer noves teràpies per modular aquesta microbiota. Llavors, simplement això, situar-vos, que tenim la divisió de diagnòstic i tractament, i en la que tenim ja 3 productes que s'estan comercialitzant. Un és el test d'IORGAT, que és el panell de disbiosi, de detecció de disbiosi intestinal. Llavors tenim el RIDE-X, que és el test de diagnòstic en positiu de la síndrome intestí irritable, i llavors un test de cribatge de càncer colorectal. Però, com he dit, això no seria possible
si no hi hagués hagut, no? I aquí estem els tres fundadors, juntament també amb el doctor Aldeguer, aquesta col·laboració a un equip multidisciplinar, perquè al final jo crec que és la clau per començar una història, per començar una empresa o un projecte, aquest equip multidisciplinar, on la força de l'equip sempre cau en les seves diferències i no en les seves similituds, i aquí va ser molt determinant en la nostra història, on hi havia un perfil clarament científic, un perfil clarament clínic, no? Jo que estava al mig fent de catalitzador i que llavors vaig fer la formació més a la part empresarial, agafant el lideratge de l'empresa, i llavors també va aparèixer un enginyer entremig que ja us explicaré. Llavors, jo, en base a la nostra història, he intentat com descriure les diferents fases que hi ha a l'empresa, des d'aquest la identificació de la necessitat o la descoberta, fins que el producte és incorporat en el sistema sanitari i com en aquestes diferents etapes quin rol té el professional sanitari. Nosaltres hem passat per totes aquelles, però com hi ha diferents empreses, o sigui, com a professional sanitari entenc que podeu interaccionar en aquestes diferents etapes de manera independent sense necessitat d'haver de passar per totes, perquè no tothom, no, ha de perquè formar una empresa o ha de perquè passar per tot el procés de transferència tecnològica. Però us ho aniré explicant en paral·lel amb la nostra història. ¿Vale? Llavors, pel que és la primera fase, no? Que és la fase de descoberta, al final aquí el professional sanitari té un rol molt important que pot ser des de generació de coneixement, que era el nostre cas, o d'identificació de necessitat no coberta, no? Que aquí al final hem vist molts de casos d'exemple, però al final és molt important que com a professional sanitari s'identifiqueu una necessitat no coberta i que llavors pues dius, bueno, jo pues no vull com començar un grup de recerca o no vull fer un desenvolupament, llavors de dir, bueno, pues em poso en contacte amb la indústria i pot donar suport a aquest desenvolupament o a aquesta innovació per a aquesta necessitat no coberta, no? La nostra història es remunta al 2002, no? Quan el doctor Aldeguer i en Jesús García Gil van començar a investigar, no?, el rol de la microbiota intestinal amb les malalties digestives, i és 10 anys més tard quan jo m'incorporo com a investigadora postdoctoral. Jo soc veterinària, vaig fer doctorat en farmacologia, vaig estar als Estats Units i després, quan em vaig incorporar, just s'acabava de publicar una tesi d'un estudiant de l'equip, una doctorant, que descrivia per primer cop uns bacteris que es relacionaven perfectament amb el càncer colorectal. Llavors, jo havia de continuar, no?, la línia de recerca aquesta. Però, clar, si tu veus, era el 2012, després de la crisi, i hi havia hagut unes retallades molt significatives en ciència, i vam començar a demanar beques, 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 i no hi havia maneres de continuar-ho. I jo just havia fet un curs d'emprenedoria, i just en aquell moment vam dir, bueno, pues, anem a buscar finançament privat. I va ser en aquest moment, no?, on també com a investigador canvies el discurs, no?, perquè tu quan apliques per una beca, pues, compten la hipòtesi científica, compten els articles que has publicat, però quan et poses a un inversor, el missatge és totalment diferent, no?, la proposta de valor, la definició del producte, etc. Llavors aquí ens vam adonar que no només era un producte, el que visualitzàvem, que era el de tres de cribatge de càncer colorectal, sinó que hi havia suficient coneixement com per desenvolupar productes de diagnòstic i tractament per fer com una revolució en què és el maneig de les malalties digestives. I és on aquí on decidim fundar GutGut. I aquí, reconeixent que al final tant les fortaleses com les febleses de l'equip, que al final pues, érem molt tècnics tot del perfil, vam incorporar al nostre equip en Jaume Amat. En Jaume Amat és enginyer i és un emprenedor en sèrie. De fet, és un dels creadors del Vitrac, de Rapsurgical, que l'heu presentat avui aquí. I llavors ell va portar, no?, aquest complement en el nostre equip, que també va fer pues, que jo crec que ha estat clau fins que jo després també vaig fer la formació en direcció d'empresa. Així que el 2012, imagineu-vos, ens plantegem fundar GutGut. Però clar, no és un procés fàcil. Per mi el primer punt és de dir, vale, per fundar una empresa es necessiten 4 punts. I el primer és l'equip. Sense equip jo crec que no pot existir el projecte. El segon és que hi hagi mercat, i aquí és al final càncer colorectal, malalties digestives, hi ha moltes necessitats no cobertes, per tant el mercat és evident i la proposta de valor també.
Llavors, ja la transferència tecnològica, us podria parlar durant una hora, de transferència tecnològica, nosaltres vam tardar un any i mig, no va ser fins al juny del 2014 que vam fundar, però ara tampoc tenim temps. I després, per descomptat, és el finançament, que vosaltres també l'heu comentat, però, clar, en una empresa biotecnològica no és com una, diguem, APP, o diguem que en 6 mesos la pots tenir al mercat, no? Sinó que ha de passar tot el desenvolupament i un procés regulatori, no? Aquí, en el nostre cas, nosaltres tot el finançament el vam balancejar entre públic i privat, vale? En un total de 4 milions, el que va arribar a finançar fins que vam tenir els 3 productes al mercat, amb diferents rondes de finançament i amb diferents perfils d'inversors, fins al 2021, que vam ser adquirits per Laboratoris IPRA. I qui vulgui parlar de finançament, encantada, però tampoc m'extendré més. Vale? Llavors, aquí comença la part de definició de producte. O sigui, un moment, ja quan tenim l'empresa fundada, llavors, abans de l'eficàcia, és molt important definir el producte. I aquí juguen molt, un paper molt clau els líders d'opinió. I aquí, per exemple, teníem com el doctor Castells, no? Que un dels responsables del programa de cribatge, que ens van assessorar i ens van donar, doncs, una visió molt important de definició del producte que després va ser un avantatge competitiva. Simplement, per exemplificar-los l'avantatge competitiva, com sabeu, el càncer colorectal, hi ha els programes de cribatge que es fan a les persones majors de 50 anys i que es fa, no es fa colonoscòpia a tothom perquè és inviable, llavors es fa primer el test de sang ocult en femtes i després la colonoscòpia. El fet de que la sang no estigui un signe clínic específic de càncer colorectal genera una quantitat de colonoscòpies molt importants. Llavors, aquí, el nostre posicionament com a complement del test de sang ocult en femtes ha sigut clau. I no només en el posicionament com a complement, sinó que identifiquem i fem l'anàlisi amb el mateix col·lector que es recull la mostra de femtes. És a dir, per tenir els programes de cribatge organitzats es van tardar més de 10 anys. O sigui, va tardar molt. Qualsevol cosa que sigui fer una innovació que impliqui canviar tot aquest circuit és una barrera molt, molt gran en el mercat. Llavors, el fet de poder treballar amb clínics des del principi en definir el producte ens ha generat un avantatge competitiu molt gran en el mercat. I aquí teniu, doncs, bueno, el posicionament amb els nostres competidors, però ens ha permès accedir molt ràpid al mercat. Llavors comença la fase de l'eficàcia, que aquí, doncs, també el perfil clínic segurament és el que les col·laboracions més habituals que tenim, no? Bueno, que teniu des del disseny de la prova, reclutament de pacients, avaluació de resultats. Però això no acaba aquí. Un cop tens l'eficàcia, registres el producte. Però bueno, per implementar-ho encara queda més camí, no? Que, bueno, aquí teniu, doncs, tots els estudis que hem fet amb molts de pacients, vale? No entraré en detall. I llavors entra l'eficiència, és a dir, vosaltres me digueu que m'estalvieu un 20% de colonoscòpies, molt bé, ho has fet tu amb els càlculs, tens l'eficàcia, però ara demostra-m'ho, perquè jo no ho posaré fins que no ho hagis demostrat a nivell clínica en paral·lel amb els estudis que estem fent. I això és el que vam fer, perquè al final és molt important que tingueu present que per incorporar una innovació hi ha molts decisors en aquesta cadena, no? I una és la part de generació d'evidència, que és la proposta de valor amb la que treballes amb el professional clínic, el que és la usabilitat de producte. Els nostres són kits de QPCR que els utilitza la gent de laboratori, el pacient per descomptat, però després hi ha la part de gerència, on és molt important tenir treballada la proposta de valor en termes d'eficiència. I, bueno, i això són coses que també estem treballant, s'està fent implementació en paral·lel el programa d'aquí a Catalunya, a Girona i a Terres de l'Ebre, a València també, aviat tindrem els resultats, però, per exemple, sí que tenim ja resultats d'implementació del nostre test de síndrome d'intestí irritable, en paral·lel sempre, on veiem, no, que els clínics, davant d'un producte, d'una malaltia que fins ara no hi havia un diagnòstic en positiu, deixen de fer moltes proves complementàries i veiem aquí com es redueix un 61% els costos del el diagnòstic d'aquesta malaltia. Llavors, clar, és molt important tenir aquesta evidència i eficiència en ús per llavors implementar el producte. I llavors no s'acaba aquí. Perquè dius, un cop tinc eficàcia i eficiència, dius, vale, estem introduint un producte que suposa un paradigma absolutament nou. Els metges saben com tractar-ho. Un cop tens el diagnòstic, quin és l'abordatge terapèutic a fer?
Llavors, d'aquí arriba tot el que és la definició de noves guies d'ús clínic, la formació, i aquí és un paper molt important el que juga el professional sanitari, no? El que nosaltres diguem els early adopters o els evangelitzadors d'això, i aquí, per exemple, nosaltres hem organitzat jornades de microbiota aplicada amb grups multidisciplinars, amb dietistes, infermeres, digestòlegs, també amb especialistes de medicina del treball, per donar eines, definir aquesta formació i arribar a la implementació. I ja per acabar, que m'estic passant, no? Llavors, un cop amb això ja passa a l'agència d'avaluació i s'introdueix a cartera de servei, no? Però deixar-vos, quan em parlen o em pregunten sobre incorporació i innovació, sempre utilitzo aquesta imatge perquè al final l'home arribant a la Lluna representa el tipus de repte que suposa la incorporació d'innovació, perquè al final nosaltres podem tenir una tecnologia molt bona, però si no tenim els experts ni els professionals que ens guien cap on hem d'anar o com ha de ser perquè arribi la Lluna, no ho farem mai, no? I llavors aquí la importància de que tenir molt clar, no?, que la innovació al final és el canvi que desencalla el que és l'aportació de valor, però que aquest canvi no arriba si no s'hi va col·lectivament. I ja està, això és tot. Molt bé, Mariona, moltes gràcies. Un altre conjunt de lessons learned, en aquest cas ja molt de cara a la indústria i la relació amb els hospitals. Us demano un últim esforç, un últim pas, perquè tenim, d'aquest camí que hem fet, ara tornem a entrar a l'hospital i volem veure casos, exemples d'enginyeria biomèdica en hospitals, coses que podem exportar cap a altres hospitals, com per exemple podria ser el Trueta, que avui ens acull. Tenim el Dr. Urbano, que és responsable de la unitat de bioenginyeria de l'Hospital Germans Trias i Pujol i que ens explicarà el seu exemple. I després, a més, veurem també un petit vídeo de Bellvitge, que també en la mateixa línia de què fan els hospitals i quin camí volen seguir en l'enginyeria biomèdica. Molt bé. Gràcies, Georgina. I sobretot gràcies al grup de GIPS, perquè nosaltres vam impulsar la unitat d'enginyeria biomèdica des de la pròpia direcció de serveis generals de l'hospital, com un suport a tota la part assistencial, no? Va ser una iniciativa pròpia perquè estàvem convençuts que la tecnologia ho requeria. Això és una oportunitat única perquè d'alguna forma la necessitat neix del col·lectiu de metges, no? Que al final són els nostres clients, no? Pels enginyers els nostres clients són els metges i els pacients, i per això és molt important que els nostres clients ens reclamin, no? És algo fonamental per demostrar i per donar-li visibilitat a la nostra professió. Exposaré molt breument, perquè entenc que la gana ja comença a apretar, qui som, no? Què estem fent a l'hospital, d'on venim, i farem una ullada a diferents projectes d'alguna forma per mostrar la pluralitat d'aspectes que podem tocar en el dia a dia. Això és una línia de temps, no?, per demostrar una mica l'evolució que hem fet fins ara, no? Jo em vaig incorporar a l'Hospital Germans Trias a Can Ruti a l'any 2015 per pilotar el disseny i dur a terme el Centre de Medicina Comparativa i Bioimatge. És un centre d'estudis amb models no humans, i era un centre realment innovador, no? No hi havia res en aquell moment que s'assimilés. Vam estar veient diferents centres de l'estil i al final vam crear algo que és molt innovador, no? És una mescla entre un estabulari convencional i un laboratori farmacèutic. Avui dia aquest centre és centre de referència de formació del robot Da Vinci, és el més important del sud d'Europa. I si teniu oportunitat de visitar-ho, us recomano perquè realment és increïble. El 2018, amb el director de serveis generals, decidim constituir la unitat d'enginyeria biomèdica. D'alguna forma, veient que hi havia una mancança de suport en tots els aspectes que tenien a veure amb el management de la tecnologia mèdica, i d'alguna forma assumeixo també la direcció del Departament d'Electromedicina. Entenent que sota la nostra perspectiva havien de ser dos mons que haurien d'anar molt units, no? Perquè d'alguna forma tenim el treball de camp, tenim el dia a dia, i per altra banda donem suport amb enginyers per aprofitar aquesta tecnologia al màxim i per altra banda per atacar altres projectes. Entre 2018 i 2021 les coses van ser complicades. Vam dedicar-nos
sobretot a millorar els processos del Departament d'Electromedicina i a posar els fonaments per constituir aquesta nova unitat. I el 2021 incorporem un enginyer de projectes i un altre de suport de qualitat i electromedicina, principalment per garantir aspectes de seguretat de pacients, gestionar alertes sanitàries i, d'alguna forma, traduir tot allò que ens arribava de la indústria perquè clínicament tingués un sentit i es pogués interpretar. ¿Vale? El 2022 s'incorpora un segon enginyer de projectes, el 2023 una enginyera especialista en imatge i el 2024 s'incorpora un altre company, un estudiant de la UPC per un estudi clínic i comencem a realitzar col·laboracions de pràctiques. D'alguna forma, aquí vull il·lustrar la tendència de la unitat, no? Els que treballem dia a dia a hospitals sabem de la dificultat de la contractació i si avui dia som 6 persones és perquè en realitat hauríem de ser 10, no? No perquè estiguem correctament dimensionats. Llavors, com a definició, a la unitat d'enginyeria biomèdica es dona suport en l'ús de tecnologia mèdica, disseny de nous espais i planificació estratègica, no? Que permetin l'òptima efectivitat de l'espai assistencial. El Departament d'Electromedicina s'encarrega de garantir el funcionament correcte, eficaç, segur i eficient de productes sanitaris i del sistema de monitorització de temperatures d'equips tèrmics. Donem servei a l'hospital, però també en general al campus de Can Ruti. ¿Vale? Tenim diferents centres al campus i donem suport d'una manera transversal. Això és un organigrama de la nostra unitat. D'alguna forma, jo soc el responsable d'enginyeria biomèdica, de mi penja el responsable del Departament d'Electromedicina, juntament amb uns tècnics d'electromedicina, un responsable del taller que assigna tasques i personal administratiu. Per altra banda, la unitat d'enginyeria biomèdica tenim uns enginyers biomèdics que presten la seva activitat en el desenvolupament de projectes i una enginyera d'imatge que es dedica específicament a aquest procés. Després veurem algun projecte on està treballant. I evidentment, aquí també veiem l'estudiant d'enginyeria en pràctiques que volem ampliar i ens agradaria anar més. Quins són els nostres processos? Quines tasques fem? Fem plans funcionals d'equipament, estudiem la millor tecnologia possible quan hi ha una necessitat, potenciem l'ús d'eines i d'equips de forma transversal, donem suport en l'ús d'equips d'alta tecnologia, optimització de recursos que tinguin a veure amb equipament mèdic, dissenyem espais i fluxos de treball perquè l'activitat assistencial es pugui dur a terme de forma tecnològicament eficient, fem planificació quirúrgica digital per donar suport al bloc quirúrgic i també donem suport d'enginyeria i de processos electromedicina. Quan hi ha algun aspecte que requereix un estudi més exhaustiu, allà qualsevol dels nostres enginyers dona suport per desenvolupar aquell problema o desenvolupament que calgui fer. En quant a activitats, això per donar una mica un ordre de magnitud dels equips i la feina que tenim a l'hospital, no? Aquí ja a dalt a l'esquerra podem veure el total d'ordres de treball anuals que realitza el Departament d'Electromedicina, no? Veiem la tendència creixent. L'any 2023 es van realitzar un total de 15.000 operacions, no? Això són diferents activitats que s'han realitzat, que provenen d'avisos dels serveis per alguna necessitat o perquè de forma proactiva s'ha de fer algun tipus d'actuació sobre un equip. Tenim uns 12.500 equips a l'hospital inventariats. Això són equips que cada dia pateixen avaries, tenen necessitats o cal integrar dins d'altres projectes. Quins són alguns dels nostres projectes? Passaré ràpid perquè el que m'interessa és fer una pinzellada per sobre. En quant a plans especials de reposició, després del Covid es va activar una sèrie de programes a través del CatSalut que es diuen PERT, no? Amb això hem renovat més de 400 equips de l'hospital, suposa una inversió de 10 milions d'euros. Per altra banda, l'any passat es va realitzar el pla INVEAT de l'Estat. Això va suposar amb la instal·lació de 5 noves sales d'angiografia, una esperemodinàmica, 3 sondes de radiologia intervencionista, on teníem una sala de neuroradiologia, una altra de vascular i una altra polivalent per donar servei a casos d'ictus. També tenim en marxa una ampliació al nostre bloc quirúrgic, on s'amplia amb 6 quiròfans d'alta tecnologia
i per part d'endoscòpies, una nova àrea amb nou sales d'exploració, d'endoscòpia digestiva i respiratòria, on a més hem aconseguit que pugui obtenir el primer robot a Europa d'endoscòpia robòtica que s'acaba de certificar al mercat europeu. Això és una mica... tots aquests equips, el número d'equips, hi ha una gran feina darrere, no? Hi ha un procés d'estudiar tecnologia, hi ha recull de les necessitats clíniques i hi ha una feina per desenvolupar tots els aspectes. En quant a necessitats de tecnologia, també assessorem en quant a tecnologia que podem fer servir en nous projectes. Això és un abast de tots els equips d'imatge, per exemple, que vam considerar per la nostra ampliació del bloc quirúrgic, on posem a disposició diferents eines d'imatge, no? Aquestes eines d'imatge, al final parlant amb els equips clínics, ens deia, bueno, jo sé el que vull fer, però no sé com, no? Al final aquest dimensionament el vam traduir nosaltres en equipament i combinant la millor tecnologia possible, fent les licitacions, fent proves d'equips i al final es tocarà posar tot això en marxa. També vam assumir la integració d'imatge de sales on es requereix, no? La imatge al final cada vegada és més fonamental. N'hi ha sales amb grans requeriments d'imatge. Això és un esquema d'una sala d'arrítmies on es representen les entrades i sortides d'imatge i com interaccionen entre si, no? Aquí hem fet una feina amb l'equip clínic de veure quines necessitats, què volem veure, on i què volem recollir, i deixar l'espai i el disseny obert a poder assumir futures necessitats, no? Per exemple, l'equip clínic tenia molt clar que volia anar cap a la reducció de la radiació i fer més procediments ecoguiats i fusió amb tags previs. Per tant, hem deixat possibilitats de recuperar aquestes imatges per poder-les integrar amb altres equips i que es puguin fusionar i portar a terme aquells equips, no? Recordem que cada vegada que dissenyem un espai d'aquests, sabem que tindrà una vida útil aproximadament de 12 anys. Per tant, el que dissenyem avui és clau perquè el futur sigui possible i permeti aquestes ampliacions. En quant a optimització de processos, treballem en molts aspectes, no? Tenim un sistema de visites d'UCI, per exemple, que l'UCI ens va traslladar. Escolta, volem d'alguna forma que els pacients sàpiguen quan poden entrar en un box o no, perquè el pacient està preparat o no. Hem fet una integració a través de la monitorització, on infermeria pot indicar a través de la monitorització si aquell box està preparat o no, i a partir d'aquí es genera un mapa on es permeten aquelles visites. En quant al grup d'aturades cardíaques, hi havia una necessitat també de millorar el circuit. Vam implementar amb la gent de telefonia una sèrie de tecnologia on hi ha una sèrie de trucades i accions en cascada per permetre l'avís de tot l'hospital quan es produeix una aturada. Un altre cas seria reprocessament d'endoscòpies. Estem fent aquesta nova àrea d'endoscòpies. Era un problema tradicional de l'hospital, hi havia un tren de rentat manual, ocasionava moltes baixes amb el personal i hem creat una zona que permetrà que el personal estigui més a gust, que els endoscopis d'alguna forma es puguin reprocessar com a cal, evitar avaries i fer-ho de forma més segura, no? I en l'equació de gasos anestèsics estem fent un estudi d'un sistema d'extracció de gasos per reduir l'efecte hivernacle juntament amb el nostre personal d'anestèsia. Un altre projecte és la planificació quirúrgica i realitat augmentada. És una cosa que estem treballant ara. En breu rebrem unes 20 unitats d'ulleres de realitat augmentada. Estem fent casos de planificació quirúrgica per quiròfans, de postprocessat per guies quirúrgiques, i la nostra idea és, al futur, anar cap a estudis, per exemple, d'elements finits que permetin simulacions quirúrgiques, no? Al final aquí veiem diferents modes d'adquisició, una feina que nosaltres realitzem de planificació i postprocessat, i unes diferents aplicacions per traduir tot això. Nosaltres estem fent aquesta planificació postprocessal, l'objectiu és reduir temps d'operacions i aquest treball, descarregar-lo del personal sanitari i fer-ho a través d'enginyers, no? Obtenim menys temps d'intervencions, més disponibilitat de quiròfan i anem a fer un suport d'enginyeria en aquest cas. Un altre projecte de transformació és... tenim un projecte en marxa per mesurar a través de rellotges que estan marcats com a medical device per prevenir, de forma predictiva, el suport de les decisions clíniques, millorar els resultats i, d'aquesta forma, pacients que potser s'haurien de quedar a l'hospital en una planta d'hospitalització durant un o dos dies, que puguin estar a casa i, d'aquesta forma, alliberar també la pressió assistencial
i igualment controlar el suport i obtenir models de predicció. Fem assistència també en el workflow i el disseny de zones. Analitzem l'espai de treball de cada tipus dels diferents rols dels professionals assistencials i dissenyem les àrees perquè tecnològicament estiguin preparades per aquests àmbits. Com a estudis clínics, ara estem fent un estudi de bioimpedància a la UCI per analitzar diferents tipus de pacients i poder adaptar la nutrició dels mateixos i la rehabilitació en base a aquestes lectures. Estem començant a fer aquestes lectures, és un estudi clínic que hem demanat, tenim un estudiant que està permanentment a la UCI i que està desenvolupant aquestes tasques. Per últim, la nostra visió del futur és com a estructura. La nostra estructura es basa en un servei centralitzat d'enginyeria biomèdica amb uns professionals que tinguin una visió transversal de tot l'hospital. Això crec que és molt important per tal de conèixer i de donar possibilitats en tecnologia, però la meva visió és tenir també professionals desplegats en diferents àrees. No? Cada vegada que trepitgem una àrea, veiem que d'allà pot sortir petroli. No? A vegades inclús ens ve gent d'alguns serveis que portava 3 anys, no?, buscant algú que m'ajudés amb això i necessito fer aquest tipus de desenvolupament o... I, bueno, hi ha opcions, no? I la veritat que costa, no?, que tothom estigui informat d'on anar a buscar quan tenim una necessitat assistencial. Crec que és el camí, no? Tenir un servei centralitzat on es manegui aquesta tecnologia i personal desplegat als diferents serveis i fer observació, que al final és el que permet generar idees. Com a oportunitats, crec que el rumbo a seguir és dades i imatges, són no? dos grans grups... on el camí és llarg, no? I s'ha començat i crec que estem molt a l'inici d'aquest desenvolupament. La col·laboració empresa-universitat, que just hem començat recentment, perquè hem tingut una mica de més marge, no?, per admetre un estudiant, per formar-lo, per donar feina, però creiem que s'ha augmentat, ens agradaria tenir més estudiants de forma simultània. I, per últim, desenvolupaments in-house, que crec que és una oportunitat que dona la Medical Device Regulation per, d'alguna forma, desenvolupar productes propis que no existeixin al mercat amb certes facilitats des de dins de l'hospital i que permetin després fer un estudi clínic i portar allò a terme en el món industrial i de la salut. Això és tot. Moltes gràcies. Gràcies. Ara sí que hem completat ja tota aquesta visió de l'enginyeria biomèdica des de coneixement, recerca, empresa, hospital. I, per tant, amb molt de retard i amb moltes disculpes, comencem el debat. No sé si és moment d'obrir les llums. I suposo que tenim un micròfon. Anem fora d'horari ja. Acordem 15 minuts de debat. Llavors, no sé si hi ha algú que vol trencar el gel i té la primera pregunta. Si no... Mira, merci. Que no us vegis aquí. És una pregunta, és una reflexió dels casos que han sortit aquí a l'hospital, i és que en tot el procés d'ideació i d'implementació en el sistema, en quant a protecció i en la col·laboració pública o privada, que normalment no la tenim en compte, en les nostres vessants més de recerca, però que sempre hem de tenir present que hi ha empreses al mercat que podran invertir en la nostra idea. I després dir que des de la unitat d'innovació de l'hospital, aquest any hem aconseguit, junt amb l'IDG, per IDG, l'institut, el projecte ITEMES, i podrem donar suport a projectes per realitzar aquestes activitats de validació a nivell tecnològic o a nivell de regulatori, a nivell de mercat. I que això generarà una oportunitat molt gran per tots com els... Moltes gràcies. Voleu adreçar alguna pregunta, algun comentari? Des de taula, si no, jo tinc alguna pregunta. Crec que començo amb la Iolanda, per exemple, que volia preguntar una mica que quines dificultats de relació veus entre l'àmbit de la recerca i l'àmbit... O sigui, entre acostar els mons del clínic real i la recerca i l'enginyeria, i com us ho feu a la realitat, no? Quin camí proposes? Bé, dificultats n'hi ha moltes, no? Jo dic, el primer és saber amb qui has de parlar, no? Aquesta és la primera dificultat. És cert que
penso que l'ecosistema de Girona és positiu en aquest sentit, perquè bé, Girona és petit i al final ens acabem coneixent tots, no? I llavors aquesta, no, seria una dificultat, però que alhora penso que Girona és una, bueno, una oportunitat, no? Perquè col·laborem amb molts altres aspectes, no? Per exemple, la universitat amb la docència, no? I això fa que ens coneixem. Per altra banda, com he dit també, és el llenguatge, no? Explicar exactament nosaltres quina és la nostra necessitat als equips d'enginyeria i que després ells, no? Per exemple, una dificultat que a vegades veiem nosaltres, potser és que sóc impacient jo també, no? És saber dimensionar bé el temps que es necessita, no? Per desenvolupar, per exemple, en aquest cas, no? Aquest entorn de realitat virtual, no? Que de vegades, per manca de coneixement nostre, no? No saps dimensionar-ho. Per altra banda, jo crec que és molt important que tots sentim, no, que formem part real d'aquest equip, no? I no excloure ningú. Amb això nosaltres no hem tingut cap problema, però en canvi sí amb el tema del finançament, no? Com fem que aquests projectes es duguin a terme? És difícil, realment, no? És cert que sí, potser, no, amb aquesta idea de la incorporació dels enginyers biomèdics als hospitals, això facilitaria molt aquesta feina, no? Però ara, de moment, no és almenys la nostra realitat. Llavors, penso que caminar en aquest sentit i, per descomptat, no? Pues aquestes jornades en les que ens trobem tots, segur que al final podem trobar solucions que ajudin a que no sigui tot tan complicat, perquè a més des de l'hospital, clar, t'has de dedicar a l'assistència, a la docència, a la recerca. És difícil trobar el temps. Jo recullo una mica el comentari que fas de la incorporació dels enginyers i aprofitant que n'hi ha molts, crec, faig aquesta paraula, aquesta torn. De fet, crec que faig la consulta en nom de molts dels que esteu aquí i l'adreço a diferents membres de la taula, crec que em podreu ajudar, perquè volia recuperar una mica el tema de la arribada d'aquestes noves generacions d'enginyers biomèdics als centres hospitalaris o en altres espais. Per tant, quines són les seves sortides professionals? Jo crec que tant la Teresa com la Bea em poden respondre una mica. I aprofitaré també el cas específic de cardiologia que ha sortit per veure justament quin és el paper d'aquesta enginyeria en aquest àmbit, no? Si voleu dir quatre línies. No, jo crec que els enginyers hem de lluitar per ells. És a dir, el que no pot ser, crec jo, és que se'ns vagin a la indústria privada, perquè els necessitem als hospitals. Llavors, jo crec que iniciatives com aquestes que estem tenint aquí, veient també exemples d'unitats d'enginyeria biomèdica que s'estan creant en els altres hospitals, hem de lluitar perquè això també es generi i es creïn aquí, perquè són uns enginyers molt preuats i el que no podem esperar és que se'ns els estiguin quedant posant en... que també han d'anar, evidentment, i han de tenir sortides, no? Però en empreses privades, no? Perquè llavors crec que estem perdent un talent que necessitem perquè funcioni millor les entitats sanitàries. Aquesta és la meva opinió. I, per tant, jo crec que els exemples que hem vist avui aquí són bons exemples que hem de tenir en el punt de mira per anar seguint. Només volia dir això. No, en cardiologia jo crec que és una de les àrees que té molt recorregut, perquè tenim dispositius i amb els dispositius evidentment és un gran pro, són intervencionistes i tenim altres àrees, i jo vull posar un exemple. L'altre dia estava parlant amb un CEO d'una empresa que es diu Cordio, que el que fa bàsicament és, ha fet un sistema en el que simplement parlant durant 2 minuts amb el mòbil te pot dir el teu grau d'insuficiència cardíaca. I realment és superpotent. Vull dir que té molt recorregut en cardiologia. Jo bàsicament només volia afegir que en perspectiva de futur i amb la creació del nou campus de salut, penso que el grup de treball que està treballant amb la creació d'aquest nou campus hauria de, que penso que hi ha membres aquí a la sala, haurien de captar aquesta necessitat de la possibilitat de crear aquestes unitats d'enginyeria biomèdica en el nou campus de salut. Jo crec que l'Eduard ha fet una frase abans molt en aquesta línia. Les necessitats segurament hi és i és molt gran. Hi ha un tema de dificultat, entenc, administrativa i de tendència per incorporar, però jo crec que la necessitat, si ho mirem en termes de mercat, és molt clara, no?
Te cedeixo la paraula. Bueno, felicitats per la taula rodona, que és rodona, però s'entén, i per aquests exemples. Jo penso que és indispensable, ara soc neuròleg, he estat treballador d'aquest hospital, ara m'encarrego de la gestió, intento encarregar-me la gestió d'un altre hospital i treballo també professor de la universitat. No? Penso que és indispensable que els enginyers biomèdics visquin, no? Que està molt bé que fem també un dinar, no? A les facultats, no? Les facultats és un entorn teòric, no? Ah, sí, totalment d'acord, no? Jo des del punt de vista de l'empresa pública, no? i de l'hospital, bueno, pues, com a valor, no? de treballar a l'hospital, posaria el coneixement i la proximitat al personal assistencial, no? Moltes vegades hem acabat en algun servei determinat que estava buscant una solució, que ens ha presentat una solució perquè havia parlat amb algun proveïdor, i quan l'hem analitzat hem vist que aquella solució no era completa, no? La indústria al final pues, presenta una solució que té desenvolupada, però no té la visió global del servei en molts casos. I en la majoria d'ocasions una solució requereix de possiblement diferents adquisicions de diferent equipament, d'integració amb sistemes hospitalaris o corporatius, i un treball multidisciplinari, com hem comentat, no? Nosaltres, al nostre dia a dia, parlem amb els nostres companys del Departament d'Innovació, amb la gent de sistemes d'informació, parlem amb metges, amb supervisores, amb perfusionistes, amb radiologia. Jo crec que aquesta visió, i d'alguna forma, no?, de cara als estudiants que hi ha aquí, posaria en valor el treball en un hospital, de la proximitat i de veure el dia a dia de l'activitat, no? Crec que això dona un coneixement que a l'hora de buscar solucions, bueno, és molt més senzill de fer un lligam de coses i de proposar tecnologies o solucions que donin un valor afegit, no? Al final no busquem un rendiment econòmic, busquem optimitzar processos, optimitzar recursos, però el valor és assistencial, no? Purament. Per això ho poso en valor i crec que és superimportant que des de la vertent assistencial es reclamin aquest tipus de rols, no? Perquè avui dia estem molt invisibilitzats, no? Quan mires una taula de rols de salut i tal, allà no estem, no? Som com algú que sí que funcionalment estem dins de l'arquitectura, però moltes vegades la professió, no?, d'enginyeria biomèdica no apareix allà, no? L'exemple que has comentat jo crec que és superbo, no? Com tècnics de laboratori o altre tipus de professional durant el temps s'han anat incorporant a la estructura de l'hospital, no? I ara no seria impossible concebre l'hospital sense aquestes figures. Jo crec que ara estem en aquest moment, no? I que d'alguna forma és el que ja es va viure al món industrial, no? Fa moltíssims anys, no? On l'enginyer va començar a treballar en un taller, no? Estava en un taller allà tancat i no formava part de la resta de cadena de valor, no? Al cap dels anys, no? Després de la revolució industrial i durant tots els anys, l'enginyer surt d'allà i entra en les tasques de planificació, d'optimització, de venda, no? Avui dia hi ha comercials que són enginyers. Per tant, el ventall s'obre, no? I crec que és important aquesta visió de que l'enginyer surt d'aquelles tasques pròpies i és transversal a tots els processos de l'hospital i ha de donar suport en tot el que tingui a veure amb tecnologia mèdica o processos. Alguna pregunta més? Si no, jo n'adreço una última i tanco el debat. I recullo aquesta última reflexió i aquesta voluntat de l'enginyer dins l'hospital, que és certa, és una necessitat i, a més, i una realitat en molts casos, però és evident que l'enginyer també estarà fora dels hospitals i, per tant, seguirà fent altres tasques. Llavors, jo volia preguntar tant a la Mariona com a l'Eduard, i a qui vulgui, com veieu aquesta relació des de l'hospital amb l'empresa, amb la indústria, com ens hem de repartir les tasques? O si, vaja, si això anirà canviant o si seguim com fins ara? No, jo crec que és una relació que ha de ser molt estreta i és clau. O sigui, a vegades tinc la percepció que
que es té com, no, la indústria com una mirada de lado oscuro, no? I jo crec que hem de treure absolutament això. Al final és el que deia, s'ha de treballar col·lectivament. Cada un tenim el nostre rol en aquesta cadena o aquesta carrera de portar la ciència a la societat. I és així. I al final cada un, no, juga el seu paper perquè això arribi. I, bueno, i al final, clar, l'eficiència també va lligat, no, amb un rendiment econòmic i un retorn, però que és per tots, no? Vull dir, el retorn, pues, si es fa la transferència, arriba a la institució pública, arriba a l'empresa i arriba a la societat, no? Llavors, no m'agradaria, no, que es quedés com aquest missatge, sinó, vull dir, de com el lado oscuro, no? Perquè no és així en absolut i s'ha de mirar aquesta competitivitat de manera conjunta per un sistema de salut com cal, no? I per oferir tots els recursos que toquen i per treballar-ho conjuntament amb col·laboració pública o privada. Jo, de fet, perdona, no, fes. No, jo diria que fins fa poc la dificultat potser de l'administració era de trobar els marcs o els convenis per fer aquest tipus de col·laboració, no? Perquè al final estava tot molt basat en compra pura i dura, no? Durant els últims anys és veritat que han sortit noves metodologies o nous procediments per fer aquest tipus de col·laboracions, i crec que aquí és fonamental també les unitats d'innovació dels hospitals, no? Que és on dona de néixer, no?, aquestes col·laboracions. És més, jo crec que també una visió estratègica és que els hospitals, en bona mesura, es mantinguin per si sols o creïn recursos, no?, a través del seu coneixement. En aquest sentit, la creació de spin-offs o d'empreses a través de les institucions públiques és fonamental, no? És una forma de crear des de dins i de crear solucions que acabin a la indústria i que siguin transversals. Al final, no volem solucions que es quedin en un hospital, sinó que els últims treballs que s'estan fent en matèria d'innovació, precisament el que pretenen demostrar o fer és utilitzar un hospital com un pilot per després extrapolar això a la resta del sistema de salut, no? I que cadascú no tingui un model, sinó d'alguna forma poder estandarditzar processos, metodologies o tecnologia. Molt bé. Jo he fet aquests dos últims comentaris per tancar el debat dient que crec que hem tornat a l'inici del tema d'avui, que és la interdisciplinaritat, perquè de fet hem d'entendre la interdisciplinaritat no només com una suma d'especialitats de persones, sinó també de territori i d'entitats. I, per tant, aquesta mirada la podem veure en molts vectors diferents. Tanco el debat, us agraeixo la participació a tots els membres de la taula. Abans de convidar-vos a dirigir-nos aquí fora on tenim el dinar, cafè d'avui, on podem continuar el networking, fem un moment d'acte de clausura. I llavors, el doctor Vilaplana, si em voleu acompanyar, tancarem l'acte oficialment. Molt breument, tu. Tornem a tancar ja definitivament aquest segon GIPS que hem fet. Altre cop s'ha vist, igual que la primera vegada, doncs una visió, un escop, unes possibilitats molt àmplies, no?, de col·laboració, moltíssimes. Com es va dir la primera vegada, fa un mes exactament, els hospitals han de començar per algunes d'elles, per els processos, per la imatge, per a aprofitar enginyers per temes específics de cada servei, i això ja és incorporar els bioenginyers d'alguna manera. No es pot fer tot de cop alhora, no? Bé, jo la veritat és que us agraeixo a tots la vostra presència aquí. Penso que és interessant això que hi ha hagut. Tant de bo ho puguem repetir d'aquí un parell d'anys, per exemple, o així, ho agendem, no?, per mantenir el caliu, veure també com anem progressant, perquè hem vist coses molt interessants d'hospitals molt a prop d'aquí que nosaltres hem de copiar i hem de millorar, si és possible, no? Tot això en un entorn de pocs diners, retallades, incerteses, etcètera, etcètera, no?, que fan encara més divertit, com deia aquí el del vídeo, més interessant tot això. La veritat és que hem tingut un panell de ponents magnífic, perquè ens han donat una visió molt important, des de les empreses completament consolidades, fins a les que estan ja mig en marxa, fins a com fer les idees, les seves aplicacions a l'hospital, i jo penso que tots hem après bastant sobre el desplegament que poden tindre la bioenginyeria en els hospitals.
Acabes tu. Acabo jo. Jo acabo amb... Moltes gràcies, tu, Vilaplana. Jo acabo amb un parell d'idees que m'enduc a casa, que espero que us endugueu, que d'una banda, les acaba de dir el doctor, és aquest gran potencial que té l'enginyeria biomèdica i totes les enginyeries i les especialitats de l'àmbit mèdic. I de l'altra banda, que aquest gran potencial l'hem d'anar fent passet a passet i l'hem d'anar acceptant i adaptant tan bé com puguem i que ens durà un camí doncs, molt xulo i molt, molt, molt lluny. Dir-vos que aquest és el segon Cafè Gips, ja ho sabíem que fèiem aquí, que de Cafè Gips n'hi haurà molts més i que els anem fent a diferents llocs del territori, amb diferents realitats, amb diferents necessitats i diferents temàtiques. Per tant, estareu convidats a tots els que anem fent, però que recollim aquesta proposta de tornar d'aquí aproximadament 2 anys, que igual ja hem refet tot el territori. Penso que inclús la primària també hauria de tindre un punt. Aquí, totalment, doncs també recollim aquesta proposta. I ara sí, tanquem formalment i us convidem tots aquells que vulgueu a quedar-vos aquí a l'acte de Networking.